Molt bé, doncs bon dia. Si us sembla, comencem. El meu nom és Isidre Martí. Avui la sessió del seminari que tanca l'any doncs està dedicat als aspectes de les urbanitzacions d'iniciativa privada, entenent com a urbanitzacions d'iniciativa privada aquelles per separar una mica del que es pot entendre com a urbanitzacions privades. No? Urbanització privada seria, no?, aquells conjunts immobiliaris, aquells àmbits que sí que són realment privats, amb el qual poden haver elements comuns, elements privats, però que queda una mica fora de l'àmbit estricte urbanístic. I anirem aquests a estudiar, o intentarem explicar, doncs, el tema de les urbanitzacions d'iniciativa privada, amb el qual la gestió doncs, és d'iniciativa privada, via juntes de compensació, vies concessionaris de gestió urbanística, etc. I principalment en aquelles urbanitzacions que fan referència a que tenen aquests dèficits doncs, diguéssim, d'infraestructures importants. Aquelles urbanitzacions que van començar a créixer doncs, als anys 60-70, i, a més, la ponència també la dividim en dues parts que tocarem la mateixa temàtica. Una és la que faré jo, que intentarem estudiar potser la gestió jurídica d'aquesta iniciativa privada, com funciona, quines són les eines normatives que tenim, quins són els actors que participen en això i com, quin és el seu règim jurídic, els seus principals problemes de gestió d'aquest d'això. I la segona part que farà doncs, el meu company Manel Márquez, que explicarà potser més els aspectes tècnics i molt més també molt més pràctic. O sigui, em tocarà potser fer la part més teòrica, entre cometes, a mi, i ell farà potser una part més pràctica. En tot cas, són dues ponències, com tot el seminari, doncs, hi ha una part de per fer consultes al final, però si durant l'explicació doncs, voleu fer alguna consulta, doncs, demaneu la paraula i intentem contestar. No? Com a eines normatives, o sigui, una mica el contingut de com hi ha estructurat la ponència que se'ns va encarregar per part del Carmen Alonso, que és la coordinadora, doncs és una mica, doncs, bueno, eines normatives, quines eines normatives tenim per afrontar aquest tema de les urbanitzacions d'iniciativa privada, la dimensió d'aquestes urbanitzacions a nivell de Catalunya, quina és la proposta que dona la llei d'urbanitzacions, els principals actors i aquest dintre d'aquests principals actors, la participació doncs, privada i veïnal, com s'organitza, les juntes de compensació, conservació, juntes de concertació i després, finalment, uns problemes que ens podem trobar de funcionament amb aquestes urbanitzacions doncs, privades o d'iniciativa privada. Com a eines normatives que podem, necessitem per fer servir, tenim aquestes, però també una mica, és bo potser una mica fer d'antecedents, no? Que també una mica va lligat amb aquestes urbanitzacions de baixa intensitat. Quins són els antecedents? La majoria d'aquestes urbanitzacions van començar als anys 60-70, el qual es van desenvolupar amb la llei del sòl de l'any 56 i amb els principals textos que es van poder dictar a Catalunya. La primera norma que tenim a nivell de Catalunya és la llei 9 de 1981 de protecció de la qualitat urbanística. Aquesta llei afronta una mica el tema d'urbanisme i també en concret en relació a les urbanitzacions és un punt de vista de la legalitat urbanística. Que el que fa és intentar veure com no es poden fer obres il·legals, què és el que s'hauria de fer quan es produeixen aquestes, però, clar, com veurem, el fenomen de les urbanitzacions de baixa intensitat no és o no es va poder tractar com un problema de protecció de la qualitat urbanística, perquè doncs, bueno, si tenim un cas potser és protecció de la qualitat urbanística, si en tenim 10 doncs, ja és més complicat, però si en tenim 20 doncs, ja no és un problema de la qualitat urbanística, sinó que li hem de donar una altra solució. No? Després hi ha les següents lleis d'urbanisme que ja van intentar substituir totes les lleis estatals, doncs ja hi ha un marc global, però que realment el marc global de l'urbanisme a Catalunya, doncs clar, què partia? De que primer hi ha d'haver el planejament, no? Després tenim
el que és el planejament derivat més necessari. Tenim uns instruments de gestió urbanística, projectes d'urbanització, projectes de parcel·lació, es fan les obres i s'acaben. Clar, amb aquest procés, evidentment, no tot surt bé o tot hauria de sortir bé i, per tant, no s'haurien produint. Clar, aquest procés normal no encaixa amb un procés de les urbanitzacions existents a Catalunya, que n'hi ha unes 1.500, i que el que s'ha produït és al revés, no? Es produeix obertures de carrers, es produeix l'edificació, després vindran els serveis o no, es queden les obres a mitges, pocs recursos, poca densitat edificatòria, i per tant, clar, el marc aquest de fer les coses bé des de l'inici tampoc va ser l'adequat, no? Llavors, la primera vegada que es fa una llei específica és la llei 3/2009, d'intentar regularitzar i millorar les urbanitzacions amb dèficits urbanístics. Aquesta ja és una llei específica per a l'àmbit d'aquestes urbanitzacions, ja veurem després quins són a l'àmbit, quins són els objectius i què és el que es va aconseguir amb les mateixes, no? També poso aquí la llei 5/2003, que potser aquesta no està relacionada amb l'urbanisme, però és una primera llei que, dedicada a la prevenció i dels incendis forestals, ja identifica les urbanitzacions com a subjecte. Que ja dic, hi ha unes urbanitzacions amb les quals s'hi ha de fixar una franja de protecció contra els incendis i que aquesta franja s'obliga a fer-la. Després hi ha unes ordres de desenvolupament que obliga que s'han de fer per part de les administracions, si estem en sistemes de cooperació, o per les juntes de compensació, i fins i tot s'obligava a fer juntes de conservació per poder fer aquests perímetres de protecció. Després ja tenim el decret llei 1/2010, que ja engloba la llei d'urbanisme més les diferents modificacions i que va evitar en el seu moment l'aplicació de la llei estatal. I també trobarem, per desenvolupar tots aquests àmbits d'iniciativa privada, el decret 305/2006, que desenvolupava el reglament de la llei d'urbanisme i que en aquest moment desenvolupa el text refós de la llei d'urbanisme. També amb el decret legislatiu de l'Estat es fa referència a tots els deures dels propietaris i també en concret amb tot el tema dels deures de conservació. Després és molt important en la gestió de totes aquestes urbanitzacions, tot el tema de la inscripció dels instruments de projectes de reparcel·lació o altres cessions en el registre de la propietat, i això sí que és una competència estatal i que s'ha de portar a terme en base a aquest reglament estatal sobre inscripció del registre de la propietat d'actes de naturalesa urbanística, que això ens permet inscriure les reparcel·lacions, però tota una sèrie d'actes que deriven urbanísticament en el registre de la propietat. També després tenim un conjunt de lleis que no les estudiarem avui, però sabem que hi poden haver-hi, no? Tenim la llei 8/1999, que va regular els conjunts i complexes immobiliaris i també reforma de la llei de propietat horitzontal, lleis de contractes d'aprofitament per torns i després el Codi Civil Estatal i el Codi Civil Català. Aquí es regula una cosa que avui no ho veurem, però que són aquests complexes immobiliaris que poden tenir una regulació, i això sí que són urbanitzacions privades, perquè poden tindre uns elements comuns, poden tindre espais oberts, poden tindre inclús carrers, i uns aprofitaments privats, que són els habitatges que, des d'un punt de vista turístic, de segona residència, etc. Però que aquí hi ha un règim específic, i llavors tota aquesta part, diguéssim, d'espais públics, de vials que hi poden haver en aquests conjunts immobiliaris, estan dintre d'un àmbit privat. No estem en un àmbit que són cessions que s'hagin de fer a favor de l'administració, sinó que són béns privats, uns d'ús comú per tota la comunitat i uns d'ús privat. Però que això no... I aquí sí que, com a administració, no és una actuació urbanística, sí que ho sotmetem a llicència, controlem això, que s'esdevingui amb el planejament, però clar, això és a part d'aquestes urbanitzacions privades, que són d'iniciativa privada, però que evidentment hi ha unes finalitats públiques, de cessions, etc.
El tema de la dimensió, tot i que aquest és una part que després el Manel ell explicarà doncs, de forma més detallada, però bueno, sí que doncs, tenim, aquí s'han fet estudis per part de la Generalitat i també per part de la Diputació de Barcelona que ens donen una mica quina és la dimensió de les urbanitzacions a Catalunya. No? Es parla del cens, que són unes 1.500 urbanitzacions, i que amb les dades actualitzades d'aquestes actualitzacions representa unes 300.000 parcel·les i que calculen que això doncs, són unes 100.000 persones que hi viuen amb aquestes urbanitzacions. D'aquestes 1.500, amb l'últim estudi, que no són recents, que són de 2 anys, ja es calcula que almenys el 50% d'aquestes 1.500 urbanitzacions estan recepcionades pels ajuntaments i, per tant, diríem que ja han passat la fase de planejament, execució, disciplina, però que encara en queden doncs, un 50% que no han estat relacionades les obres i, per tant, aquí hi ha problemes de gestió urbanística i també, si no estan relacionades les obres, no hi ha serveis, no es pot donar llicències, etc. Per tant, doncs, vol dir que encara tenim un conjunt d'urbanitzacions a Catalunya que estan pendents de regularitzar. Els problemes comuns d'aquestes urbanitzacions, doncs, tinc uns quants, però segurament que n'hi haurà menys. Baixa densitat edificatòria, estem parlant d'habitatges unifamiliars, amb parcel·les entre 500 i 2.000 metres, amb una manca de serveis i equipaments important, problemes de disciplina urbanística, perquè originàriament molt es van col·locar en llocs que no estava ni qualificat, doncs classificat com sòl no urbanitzable i sòl no urbanitzable protegit, i que doncs, clar, hi ha un problema de disciplina, però que a més aquestes urbanitzacions, tal com estan situades en el territori, que no estan en els grans municipis, sinó que estan col·locades la majoria en municipis petits, amb poques infraestructures i amb territori molt gran, i que, a més, és curiós, però moltes vegades aquestes urbanitzacions privades estan situades allò el més allunyades del nucli, no? del nucli del municipi, inclús a cavall entre dos municipis, en aquest sentit, una mica d'escapar-se, no? Del control, de crear la confusió, etc. No? Per tant, aquí hi ha problemes de disciplina urbanística, que en els supòsits que s'ha pogut regularitzar des del punt de vista del planejament, doncs haurà passat a una fase de gestió de planejament, però que altres doncs, tenim urbanitzacions doncs, que estan situades en sòl no urbanitzable i en sòl no urbanitzable protegit. No? Aquí, doncs, la Serralada del Litoral, per sobre municipis de Badalona i Tets, doncs, hi ha diverses urbanitzacions amb sòl, i tot Catalunya podem trobar, el Parc Natural del Garraf, que estan amb sòl protegit, però que tampoc es van, en el seu moment, fer cap actuació per poder-les enderrocar en plan general i que a més poden tindre serveis, no? I que això doncs, provoca que tinguem allà unes edificacions amb sòl no urbanitzable, amb serveis, sense possibilitat de legalització, etc. No dic que sigui, aquests podien ser l'excepció, però que n'hi segueixen havent. Després tenim el tema d'infraestructures insostenibles des d'una perspectiva econòmica, social i mediambiental, perquè, doncs clar, si a més l'urbanisme, un dels criteris que hi ha en la llei estatal, la llei catalana, és el principi d'un urbanisme sostenible, mediambiental, és evident que parcel·les individualitzades que hi viu una persona, una família de 500, 1.000 metres, fins i tot 2.000, en el qual hi podrien viure 50, 60, 70 persones o més que s'hi viuen en les ciutats mitjanes i grans, doncs això és insostenible. I a part d'això implica doncs, un sistema viari molt, molt gran, problemes per poder portar a terme els serveis bàsics, clavegram, enllumenat, etc. També problemes per la mobilitat, o sigui, avui en dia quan es tira endavant qualsevol actuació urbanística, un dels temes que s'ha de mirar també és la mobilitat, doncs clar, aquí això ja està a posteriori i implica que això doncs, és un problema important. No? I després també la balança negativa entre els ingressos i despeses pels municipis. No? Els costs dels serveis que ha de prestar els municipis en aquestes urbanitzacions en relació als possibles ingressos que derivin de l'IBI o d'altres coses, doncs realment fa un problema pel propi municipi per intentar mantenir els serveis d'aquestes urbanitzacions. A més, què ens passa? Que si
que hi tenim unes obligacions de compliment serveis mínims obligatoris. Si mirem doncs, les obligacions que es marca tant la llei de bases com el text refós de la llei municipal de règim de Catalunya, tots els ajuntaments doncs, han de prestar una sèrie de serveis mínims que, si veiem aquests serveis mínims, doncs, coincideixen una mica amb aquestes dotacions d'infraestructures que necessiten aquestes urbanitzacions. No? Per exemple, en tots els municipis s'ha de donar enllumenat públic, cementiri, recollida de residus, viari, abastament domiciliari d'aigua potable, clavegueram, accés als nuclis de població, pavimentació i conservació de les vies públiques, etc. Després, en funció de si és de més de 5.000 habitants o menys, doncs encara hi ha d'allò. Però què vol dir? Que clar, aquests municipis els tenim que prestar de forma obligatòriament tots els municipis i a més es recull amb l'article 18 de la llei de bases de que els municipis poden demanar i reclamar que aquests serveis es prestin. I fins i tot es pot impugnar el pressupost municipal si doncs, no es dona compliment a aquests serveis mínims. Doncs si un ciutadà... Per tant, aquest conjunt d'urbanitzacions que puguem tenir, si se'ls ha de donar ja en primer lloc una solució des de l'àmbit urbanístic, des de preveure el seu desenvolupament dintre d'àmbits d'actuació, de limitació de planejament general, polígons, perquè aquestes obligacions es vegin vehiculades cap a l'àmbit urbanístic. Perquè si no les vehiculem cap a aquesta, o sigui, ja no es fa aquesta fase prèvia de diagnosi de planejament, implica que del moment que tinguem gent vivint en aquestes urbanitzacions, que no s'hagi delimitat un àmbit, que estiguin residint, doncs els ciutadans tenen dret i les administracions l'obligació de prestar aquests serveis mínims. I això, doncs, bueno, encara que no és normal, però legalment doncs, poden exigir-ho, nosaltres tenim obligació de dir que sí, i això pot arribar a impugnar doncs, el pressupost, perquè si el pressupost no contempla la prestació d'aquests serveis mínims, doncs haurien de, us pot impugnar el pressupost i, clar, podrien tenir una sentència que diu que, escolti, primer el pressupost ha de dotar els serveis mínims respecte a altres serveis addicionals que pugui prestar el propi ajuntament. La primera solució doncs, a tots aquests problemes ens la dona la llei 3/2009, que ens parla de les urbanitzacions amb dèficits. I quines són, doncs, una mica, com planteja aquesta llei la solució a tots aquests problemes que una mica hem estat explicant. No? La llei, doncs, amb la seva preàmbul, ens diu doncs, per què es justifica aquesta llei. No? És el primer cop, també, que es crea una llei específicament pel problema d'urbanitzacions en dèficits urbanístics. No n'hi ha gaires, amb dret comparat d'altres comunitats autònomes. Detecta, diu, primer, aquesta promoció d'urbanitzacions es van fer a partir dels anys 60, anys 70, normalment amb sol rústic, dedicats a un sol de segona residència i que una mica es van promoure el que es deia abans, allò, moltes d'aquestes urbanitzacions es feien allò el diumenge en plan costellada, eh? S'agafava la gent, i això és veritat, anuncis de l'època, es flotaven autocars, se'ls portava a la zona, en la qual estaven oberts els carrers, no estaven pavimentats ni res, i bueno, es feien a costellada i se'ls ensenyava doncs, les futures parcel·les que hi havien, facilitats per comprar aquestes parcel·les via contracte privat, amb contractes doncs, que es anaven pagant a mica, i això doncs, va provocar un desenvolupament important d'urbanitzacions a nivell de Catalunya. A més, era l'època d'una mica del creixement econòmic suposat doncs, que la gent començava doncs, a poder treballar, en pluriempleo a l'època, i llavors doncs, que, diu, ostres, la gent que vivia a les ciutats doncs, van dir ostres, la manera de sortir, de tindre una casa fora, i això va provocar doncs, un gran creixement. Llavors, el que passa és que provocava un creixement que no, tot el contrari del que doncs, urbanismament hem de fer. No? Primer planejament, gestió urbanística, s'acaben les obres i després es venen les parcel·les i es poden edificar. No? Aquí es començava pel final, s'obrien els carrers i es anaven venent parcel·les i doncs, anaven fent. Clar que aquí doncs, els ajuntaments donaven llicències o no, en tot cas, o es feien les edificacions sense llicència i tampoc hi havia doncs, consciència ni mitjans per poder aturar aquest boom. No?
Per descomptat, no hi ha procés d'adequació de la parcel·lació, ni del planejament urbanístic, ni previsió de serveis, de subministrament elèctric, energètic, etc. També tenim uns terrenys inadequats de baixa intensitat i ús extensiu, no? Que si des del punt de vista aquests terrenys on s'han situat moltes d'aquestes urbanitzacions, doncs avui en dia ho planifiquéssim sense que existiguessin amb el planejament, segurament que no les agafaríem per fer, perquè doncs, són terrenys normalment amb una orografia complicada, amb zones boscoses, etc, que fan que sí que eren atractives per la gent per anar a viure al bosc, encara amb els perills d'incendis i tot això que comporta, però que no eren, no serien els més adequats en aquest moment des dels principis de sostenibilitat. No? Quin és l'objecte de la regulació? Doncs, bueno, la llei d'urbanitzacions, l'objecte era regularitzar l'urbanització amb dèficits de serveis d'urbanització. Aquest era un dels objectius. I ens deia que es considera urbanització. Doncs, àmbit de sòl on s'ha iniciat un procés de transformació amb l'objectiu d'implantar-hi una àrea o zona residencial de baixa intensitat. I què proposava la llei d'urbanitzacions respecte a aquestes urbanitzacions? Pues, finalitzar les obres d'urbanització, establiment de serveis a aquestes urbanitzacions, integrar-ho en el municipi, millorar-ne la qualitat de vida dels residents, un desenvolupament urbanístic sostenible, que és el que tenim avui en dia amb l'article 3 del text refós de la Llei d'Urbanisme de Catalunya, i reduir els àmbits inicialment previstos per reducció dels costos i de l'impacte ambiental. A tots aquests objectius, a quin àmbit s'aplicava? No s'aplicava a totes les urbanitzacions, o sigui, aquelles urbanitzacions que podem tindre municipis de costa, amb tots els serveis, de luxe o de la Cerdanya, que també doncs, tenen tots els serveis, no s'hi aplica aquesta llei. No? Aquesta llei s'aplica doncs, a edificacions aïllades destinades a unitats familiars, que sí, només aquestes, si hi ha usos intensius o que no són unifamiliars, doncs no estarien incloses en aquesta llei, que estiguin mancades total o parcialment de les obres d'urbanització, per tant, que no estan recepcionades, o sigui, són doncs, urbanitzacions que no estan recepcionades, perquè si estan recepcionades doncs, ja tindrien tots els serveis i també quedarien exclosos de l'aplicació d'aquesta llei, i disposar d'obres d'urbanització que no hagin sigut objecte de recepció per l'Ajuntament. També hi ha un marc temporal. Només s'aplica a aquelles que són implantades entre la Llei del Sòl de l'any 56 i la Llei 981 de 18 de novembre. Aquesta primera llei que la Generalitat va fer de protecció de la realitat urbanística per evitar doncs, aquest creixement desmesurat en les urbanitzacions i també a tot arreu. També a vegades no és clar saber si estan dintre d'aquest àmbit, no? Perquè doncs, com aquestes urbanitzacions una mica es anaven fent sobre la marxa, ara s'obria un carrer, venien uns carrers, s'obria un altre, doncs, a vegades tampoc no està tan clar quan és a l'inici d'aquestes urbanitzacions. Però en tot cas la llei ho acota en aquestes, les que estan implantades des de la llei del 56 estatal fins a la llei 981 catalana. I sí que ja dona una sèrie de pautes, que les urbanitzacions que estan en sòl no urbanitzable, doncs aquesta és la idea, és a veure si es poden eliminar i en tot cas, si no es poden eliminar, doncs han de passar, s'ha de modificar el planejament perquè sigui així. La tònica general ha sigut de que les que estan en sòl no urbanitzable, si no estan en alguna situació d'un sòl urbanitzable no protegit, s'han anat fent requalificacions. O sigui, la fase de planejament que indica aquesta llei d'urbanització, jo podria dir que s'ha acabat, ara estem en la fase potser de l'execució urbanística, i que on es va poder es va procedir a requalificar. Si no era un sòl especialment protegit, i que en el moment que es va fer doncs no ho era, no teníem els plans directors que tenim ara, els plans de protecció, no tenim els plans directors dels sectors costaners, els plans d'espais verds, la red, tot això no hi era, i per tant doncs, bueno, s'han pogut anar regularitzant. En tot cas, quan aquest, en els supòsits que sí que hi era aquest sòl no urbanitzable de protecció especial, la idea era de que això doncs, no es pogués desenvolupar, i que a més s'entrés en una fase de disciplina urbanística i com que estem en un sòl urbanitzable de protecció especial, doncs aquí, clar, aquí entra el tema de que doncs,
no prescriuen, no hi ha prescripció, per tant, les edificacions fetes en aquests tipus de sòls doncs no prescriurien i, per tant, l'administració doncs, podria tirar endavant els processos de restabliment de l'ordre urbanístic i, per tant, procedir al seu enderrocament i fins i tot doncs, implicaria, d'acord amb el Codi Penal, doncs, la possible infracció de doncs, tipus penal per la construcció amb sòl no urbanitzable protegit, perquè doncs, això avui en dia doncs, és un delicte. Però bueno, dit això, que seria fàcil, podem trobar encara doncs, moltes edificacions amb sòl no urbanitzable protegit que existeixen existint, que poden tenir serveis, si no tots, parcialment, i que, diguéssim, el procés aquest d'enderrocament que preveia la proposta de llei d'urbanitzacions doncs no s'ha portat a terme. No dic que amb tots, però generalment. Per què ha passat això? Primer, perquè a vegades pot ser que tinguin llicències, aquestes, sigui pel que sigui, doncs moltes d'aquestes edificacions tinguin llicència, per tant, llavors, per procedir a enderrocar, doncs s'ha de procedir a la revisió d'aquestes llicències i a la possible indemnització. Doncs, de portar a terme això. I clar, això no sempre doncs, és fàcil i a més té un cost important per a l'administració. I és el de la disciplina urbanística. Si és poc pot ser un problema de disciplina urbanística, però si hi ha una situació majoritària i extesa, doncs ja no es tracta, ja no és disciplina i s'ha de buscar altres solucions. Però que llavors tenim, podem trobar doncs, urbanitzacions amb sòl no urbanitzable protegit que allà estan. I això n'hi ha a tot arreu. Sí. Una cosa és que és important aquest. Clar, entenc que té prescripció, seria en tot cas implantades a partir del 2002. Perquè antigament no hi havia aquesta previsió que no són implantades. O sigui, les fetes de l'any per entendre'ns, del 81 fins l'any 2002, amb sòl no urbanitzat però protegit, esclar, la previsió aquesta que és imprescriptible, això carrega la llei del sòl. No sé si amb la llei 9 del 81 ja hi era això. El que passa, el que sí que és veritat és que ara són 6 anys i abans eren 4 anys. Això s'ha anat reduint. Però jo ara m'agafes i tindria que mirar, però jo crec que a partir de l'any 81, en tot cas, si no des de la llei d'urbanisme del 2002, això ja hi és, eh? Passat 20 anys, és raro que t'admetin la revisió. 20 anys és complicat, però bueno, igual 10 sí, 15 s'ha de provar. Aquí també, clar, aquí el tema també de sòl urbanitzable protegit és important, perquè si no és un sòl urbanitzable protegit, llavors, clar, ja no estaríem en causa de nul·litat, hauríem d'anar a revisió normal i aquí estaríem amb els 4 anys. I quan aquí la interpretació de la revisió, diguéssim, de sòl urbanitzable protegit, no és allò que a vegades amb el Pla General tenim diferents qualificacions i aquest sòl urbanitzable és protegit amb caràcter agrícola, aquest perquè d'això... O sigui, hi ha d'haver una protecció una mica quelcom més i que derivi de l'aplicació d'alguna llei sectorial o d'algun pla sectorial. Perquè amb aquesta protecció només del Pla General doncs podem tindre sustos. Nosaltres... Fa poc, doncs ens pensàvem, perquè teníem una protecció X, una clau, doncs pensàvem si això està protegit i no prescrit, i el tribunal ens ha dit que això doncs, que no és una protecció, especial protecció, als efectes de la llei d'urbanisme. I, per tant, havia prescrit l'actuació. Però sí, és un problema. Que si, hi ha llicència, un és problemes de revisió, i dos, que s'ha d'afrontar unes responsabilitats amb indemnitzacions segures. És a dir, que allò s'ha de pagar, el construït, el que es deixa el que es perd, el processante, i tot. Llavors, la llei de 3/2009 d'urbanitzacions sí que dona unes pautes que són diferents del sistema general de la llei d'urbanisme. No? Ja, doncs, flexibilitza algunes coses. No? En mesures d'ordenació i gestió urbanística, doncs, què ens diu? Que doncs, primer
Hi ha necessitat d'adequació del planejament general derivat, o sigui, això és el primer que s'ha de fer. Si tenim urbanitzacions, doncs hem de crear la solució des del punt de vista del planejament. Llavors, doncs, aquí s'ha de modificar, adequar, per intentar doncs, adequar les urbanitzacions al planejament, en el sentit de que si es pot reduir, es redueixi també. Aquí, des del punt de vista del planejament, la idea és que si es pot reduir al màxim aquests àmbits, doncs molt millor. Reclassificació com a sòl no urbanitzable o sistemes d'espais lliures per impedir les edificacions, l'edificació de les zones no edificades. O sigui que si no està edificat i es pot preveure la solució de reduir-ho, doncs també. Aquí també això va lligat amb les possibles responsabilitats, que clar, en funció de com estigui, si hi ha planejament, si hi ha un pla parcial aprovat no desenvolupat, doncs, bueno, tot això, que aquestes reduccions també poden donar lloc a indemnització per les modificacions d'alteració del planejament. I això també és un, doncs, clar, és un element que s'ha de tenir en compte. No? Després, la llei d'urbanitzacions preveu la incidència que hi hagi plans directors urbanístics d'abast supramunicipal, perquè, com deien, moltes d'aquestes urbanitzacions a vegades està a la meitat en un municipi i l'altra meitat està en un altre municipi, encara que és la mateixa, el mateix promotor, però que estan allà cavall amunt. Jo crec que això també estava fet amb aquesta intenció, que allò no sabien ben bé qui s'hi posava i qui tal, i una mica per, no? Doncs avançar en aquests processos legals. No? Es pot establir reserves mínimes d'habitatge per permetre una concentració de sòl, o sigui, a través d'aquests plats podem concentrar doncs, sòls destinats a sessions obligatòries i gratuïtes i també zones verdes de conformitat en matèria d'espais naturals protegits. Els estàndards urbanístics, en principi, són els mateixos. O sigui, els estàndards urbanístics que tenim a nivell general amb el text refós, doncs aquests són iguals, però que després veurem que sí que hi ha alguna cosa que es pot ajustar. No? Les reserves mínimes per habitatge de protecció oficial, aquestes no s'apliquen amb aquestes urbanitzacions. No s'apliquen a no ser que hi hagi increment de sostre o densitat residencial. Perquè, clar, estem parlant d'habitatges unifamiliars aïllats, doncs aquí aquestes reserves d'habitatge de protecció pública no s'aplicarien amb les urbanitzacions incloses dintre d'aquesta llei d'urbanitzacions. I, per tant, doncs, les reserves d'habitatge no es complirien, a no ser que en un procés de regularització del planejament incrementéssim i llavors passéssim, no? Permetéssim doncs, major edificabilitat, major densitat d'habitatges i, per tant, sobre aquest increment sí que aplicaríem doncs, els estàndards de protecció dedicats a habitatge públic. Els deures de cessió en sòl urbà o no consolidat, en principi, a favor de l'administració, tot el que són cessions per vials, equipaments, zones verdes, espais públics, això són, en principi, la previsió d'estàndards hauria de ser la mateixa, que si creéssim una urbanització de començament, però sí que llavors hi ha un element important que fa aquesta llei, que és la presumpció de que aquestes cessions s'han fet ja estan fetes i que encara que estiguin a nom del promotor, si no es demostra que no s'hagi obtingut beneficis urbanístics, doncs no computen ja efectes de la reparcel·lació. Què vull dir això? Clar, en una urbanització d'aquest tipus, el promotor era el propietari de tot l'àmbit i anava parcel·lant i venent les diferents parcel·les que doncs, venia amb els particulars. No? Però llavors què passa? Com que no s'arribaven a fer els processos de reparcel·lació, doncs no es materialitzava doncs, la cessió dels vials, de les zones verdes, de les places... Perdó. Doncs no es materialitzava perquè com que no s'arribava a fer la reparcel·lació, doncs no quedaven encara en propietat i si anaves al registre de la propietat doncs tenies les finques inscrites dels particulars i en canvi la finca matriu quedava en propietat del promotor, que aquest promotor moltes vegades un cop fet això desapareixia o marxava o es constituïa la Junta per intentar acabar això.
Llavors, què passa això? Clar, en condicions normals, què passaria? Doncs clar, en condicions normals, si tenim aquesta situació i entomem el projecte de reparcel·lació, doncs això vol dir que el promotor, diguéssim, ja va vendre les parcel·les, però que tindria dret a participar en la reparcel·lació. I participaria en la reparcel·lació amb tot el terreny de la finca matriu, que implicaria doncs, que la resta de propietaris sotmesos al projecte de reparcel·lació doncs, haurien d'indemnitzar altra vegada amb el promotor. Per tant, diguéssim, el promotor se'n beneficiaria dues vegades. Un, quan ja li ven la parcel·la doncs, neta amb el propietari, ja obté un benefici, però a més, via reparcel·lació d'aquests àmbits, doncs, podrien tornar-li a indemnitzar. Perquè, clar, tindríem que el promotor aportaria tota una finca, que podria ser el 50% de l'àmbit, i que amb reparcel·lació doncs, implicaria que la resta, que no han cedit perquè només tenen la seva finca, doncs, haurien d'indemnitzar com a mínim doncs, el promotor amb aquest 50% que haurien de cedir el conjunt de la propietat. Llavors, clar, la llei d'urbanització fa dues coses. Doncs, fa una presumpció al revés. Pot ser que estigui aquestes cessions encara inscrites a nom del promotor en el registre de la propietat, però si no es demostra que en aquests contractes que ha fet amb tercers queda especificadament que no, diguéssim, no obtenia benefici i que en tot cas es guardava aquesta possibilitat de poder-se reparcel·lar, però s'entén que aquesta cessió ja està feta i que no participarà en la reparcel·lació. I després veurem que el projecte de reparcel·lació que es pugui fer en aquestes urbanitzacions, aquests béns del promotor es poden inscriure en el registre de propietat sense el seu consentiment. O sigui, primer es parteix de la presumpció. Això realment és un pou de conflictes, no? Perquè, doncs, clar, poden haver promotors que diuen, escolti, jo això, el contracte no queda clar, si això, aquesta part, jo els hi vaig vendre neta o bruta, i, per tant, jo tinc dret a aquest benefici que pugui, o sigui, que no vaig obtenir el benefici i, per tant, jo tinc dret a participar en la reparcel·lació. En tot cas, el que la llei fa és que inverteix aquesta presumpció i que, doncs, en principi, en aquests casos de promotor s'entén que ha obtingut el benefici i que, per tant, doncs, no participaria en la reparcel·lació a aquests terrenys. I, a més, ens diu que aquest deure de cessió, aquesta llei, es materialitza en el projecte de reparcel·lació corresponent a favor de l'administració actuant en el registre de la propietat sense el consentiment del titular registral. O sigui, el normal, doncs, quan fem una reparcel·lació, és que doncs, s'ha de... en el projecte de parcel·lació, doncs, bueno, s'ha de citar en tothom i tal, igual, i que si no hi ha consentiment d'aquesta cessió perquè no hi ha la indemnització corresponent, doncs, clar, el registrador no ens ho inscriuria, aquest tema. En canvi, aquí, el que fa és que, doncs, permet aquesta, encara de que no hi hagi el consentiment del titular, puguem inscriure aquests béns de cessió obligatòria en el registre mitjançant la reparcel·lació. També ens podem trobar que no tinguem un àmbit d'actuació, no tinguem un polígon delimitat, i llavors això no seria aplicable, però també hi ha una opció per obtenir a vegades sistemes, que és la que està recollida en l'article 31 del Real Decret 1093-1997 de 4 de juliol, per obtenir aquests béns que poden estar inscrits a favor del promotor, que a més no sabem on és, que doncs, si no ho podem fer a través del projecte de parcel·lació, es pot preveure aquest procediment que implica que nosaltres determinem, doncs, escolta, hi ha aquesta plaça que està a nom de fulanito, però que ha de ser objecte de cessió obligatòria i gratuïta. Això es fa un procediment, es notifica en el titular registral. Si el titular del registral no hi és, perquè doncs, passem en aquests supòsits, aquests promotors que han marxat, que han quebrat, que ja no serà punters, però bueno, en tot cas, doncs al registre mercantil podem trobar una adreça del domicili social i si no notificació per edictes doncs per desconeguts i un cop aconseguit doncs aquesta notificació i no hi ha oposició del titular registral, doncs amb una certificació del secretari es pot inscriure en el registre de la propietat aquests béns de cessió obligatòria i gratuïta que tinguem en el planejament sense, diguéssim, a través del projecte de reparcel·lació. I també podem trobar una altra via, a vegades, que és l'usucopió. Doncs que
tinguem béns, això passa, que no els tinguem en un àmbit d'actuació, que l'Ajuntament doncs cuidi els carrers de fa molt de temps ja, els ha pavimentat, els neteja, s'encarga del manteniment, però aquell, i que no tinguem una unitat d'actuació, que tinguem poder-los obtenir a través de la reparcel·lació, però que aquell bé doncs està a nom registralment d'una altra persona. I, però no és de l'Ajuntament, però nosaltres el mantenim. I a més, com a d'acord amb la llei de patrimoni, tots els béns de domini públic també els tenim que ens tindre inscrits en el registre de la propietat. Abans no era obligatori, però ara sí que és obligatori a partir del 2003 i la disposició transitòria de la llei de patrimoni. Llavors, què passa amb aquests béns? Primera cosa que pot passar és que, clar, vingui algú i ens demani una expropiació. Que es legue, diu, escolti, això és de cessió obligatòria, no està dintre un procés de reparcel·lació i, per tant, vostè m'ho ha d'expropiar. I això tenim uns terminis, doncs que si no ho fem, llavors passa a presentar la valoració, no contestem al jurat d'expropiació i acabem expropiant béns que haurien d'haver sigut objecte de cessió obligatòria en el seu moment, que no hem estat depurant aquest, registralment aquest d'això i tenim un problema. Davant aquestes situacions es pot intentar el tema de que s'hagi defensar que l'administració l'hagi adquirit per usucapió. I és doncs que quan nosaltres hem posseït aquest bé de forma pacífica i durant els terminis que ens marca la normativa civil en relació a usucapió, que això ha anat canviant, però en aquest moment són 20 anys. O sigui, si dius, no, és que aquesta plaça doncs durant 20 anys ha estat a nom de l'Ajuntament, perquè, escolta, aquesta plaça l'hem cuidat, l'hem regat, li fem el manteniment i tal, i ara ve vostè a fer això, que era l'antic promotor, que tenia una finca, aquesta finca ha passat a no sé qui i apareix allà i tal. Això també és una via que també se pot servir a les administracions per evitar doncs, acabar expropiant aquests béns. Això és una via que jo he utilitzat en alguns ajuntaments i ens n'hem sortit, però bueno, això ja vol dir que ens posem a lluitar amb la jurisdicció civil, que no és la nostra i que a vegades doncs, no és tan difícil, però que és una última via si ens fallen aquests procediments. No? Perquè el normal és que ens ho han de cedir a través de la reparcel·lació, si no podem, si no acabem expropiant o intentar la via de la usucapió. Sí. Correcte. Sí, sí, aquí ens convertim com a privats i allò no és el que plantegem. Hem de demandar. Sí. Aviam, aquí pot ser que ens presentin una demanda els altres i la contestem i ens oposem a això, o que nosaltres arribem al convenciment de que això és l'hem adquirit per usucapió, i aquí sí que el reglament de patrimoni diu que tu pots declarar l'adquisició d'una de les formes és usucapió, però clar, l'Ajuntament pot fer un acord. Hem adquirit aquest bé per usucapió, però amb això no m'inscriuràs en el registre. Per inscriure en el registre, en aquest cas, hem de fer un procediment civil i el jutge ens dirà, pues, escolti, això és propietat de l'Ajuntament per usucapió i llavors ho inscrius. I per tant, entenc que mentre es manté el procediment civil, el procediment expropiatori queda suspès. Sí, però bueno, aquí pot creuar perquè, clar, pot anar tirant. El que passa és que tens temps perquè des que t'ho insten han de passar 5 anys perquè ho executem i ja, si això ho veus ja comença a treballar en aquesta via, no? per evitar aquest tema. No? I aquest és un dels problemes amb aquestes urbanitzacions, que clar, si ho fem bé, doncs ja amb el projecte de reparcel·lació ens ho cedeixen tots els béns, però aquests que no s'han fet doncs podem tindre aquestes situacions. Això és important xequejar-ho, perquè doncs, aquests béns, això ho hem de poder detectar a través de l'inventari. No? L'inventari de béns d'un ajuntament ha de quadrar 3 registres, entenc jo. Quan tenim una cosa en l'inventari hem de mirar que el tinguem en el cadastre i que el tinguem en el registre de la propietat. Si no el tenim en algun d'aquests 3 registres hem de mirar de regularitzar-ho, això. Perquè si no això al final s'acaba doncs, pagant o pot ser expropiant o veure què. L'inventari de béns. Aquest bé està en el registre, en el cadastre, vale.
Està en el registre, perquè si a cadastre ja surt un nom d'una altra persona, doncs cuidado, però bueno, aquest és més fàcil de canviar, quan el tema del cadastre, perquè això amb la certificació de l'Ajuntament, que és un bé de domini públic, doncs això, el cadastre encara és més senzill. El registre de la propietat ja no és tan senzill si no fem algun tipus d'actuació. On estàvem? Els propietaris tenen el dret, bueno, les obligacions les tenim iguals, de cedir, o sigui, des del punt de vista de cessió del que seria l'aprofitament mig, l'aprofitament urbanístic d'aquestes urbanitzacions, en principi seria el mateix percentatge que toqués, o sigui, d'acord amb el tipus de sòl, doncs el percentatge seria el mateix exactament que una urbanització normal, però aquí la possibilitat és una mica jugar en el destí, no? Perquè doncs, quan es fa aquesta la cessió de l'aprofitament en un àmbit, en un polígon normal d'un projecte de reparcel·lació, què passa? Doncs primer que això ja forma part, se'n va directament al patrimoni municipal del sòl, el criteri general és que sempre ha de ser en béns i que s'ha de destinar a unes finalitats en concret. Aquí, en la llei d'urbanitzacions, hi ha unes excepcions a això. La cessió seria la mateixa, però, primera possibilitat, que es pagui amb diners, no amb terrenys. Perquè, a més, doncs, clar, amb aquestes urbanitzacions a vegades és complicat. Ja estan totes les parcel·les doncs, venudes, edificades segurament no, però totes venudes, tenen un propietari, quines són les que s'han de dedicar al 10%, implica indemnització, doncs, bueno, és més fàcil. I a més, a vegades, tindre parcel·les amb aquestes urbanitzacions, l'Ajuntament tampoc els podria dedicar a les finalitats del patrimoni urbanístic del sòl, doncs es permet que es valoritzi. El 10% o el 15% d'aprofitament urbanístic d'aquestes urbanitzacions és X, això ho convertim en diners, i això doncs, sí que llavors es reparteix entre tots els propietaris. I a més, aquí també es pot canviar la finalitat, perquè doncs, la finalitat d'aquests diners els podem dedicar a obres, a pagar obres, serveis, equipaments que faltin de l'urbanització. O sigui, aquest 10% que paguen els propietaris doncs, acaba repercutint amb les obres, amb pagar les obres previstes per acabar l'urbanització. De manera que quasi es pot dir que, bueno, que el que paguen per un cantó, com que va decidir allà, quasi doncs, és una mica neutre, però és una fórmula enginyosa doncs, per desencallar i per no incrementar doncs, les despeses per acabar aquestes urbanitzacions. L'altre tema és la proposta als serveis urbanístics bàsics. A veure, m'he saltat alguna cosa. En tot cas, aquestes urbanitzacions han de dotar-se dels serveis urbanístics bàsics. Aquests serveis urbanístics bàsics, d'acord amb l'article 27 de la llei d'urbanisme, doncs són la xarxa viària, que tingui nivell de consolidat, de connectivitat, xarxes d'abastament d'aigua i de sanejament i el subministrament d'energia elèctrica. Aquí, en principi, que després això segurament el Manel ho explicarà millor, però hi ha casos en què els serveis urbanístics bàsics, ens diu la llei, que també han de ser els previstos en el planejament urbanístic. O sigui, un dels problemes que podem trobar en aquestes urbanitzacions, per exemple, és la implantació del servei de la xarxa de clavegueram i de depuració d'aigües residuals. Estem parlant d'urbanitzacions que a vegades tenen una orografia complicada, de pujades, baixades, poca densitat, i amb el qual, d'acord doncs, amb la llei d'urbanisme, se'ls ha d'implantar doncs el servei de clavegueram. Servei de clavegueram i que va a una depuradora doncs implica que també hi hagi un cert flux, o sigui, això de tindre una casa aquí, una altra casa allà, tal i qual, això fa que aquests serveis a vegades siguin inoperants i que no pugui, diguis, bueno, anem aquí a fer, i és un dels costos importants d'aquestes urbanitzacions, a vegades l'establiment del servei de clavegueram. No? Llavors, aquí sí que, i que la normativa diguéssim, mediambiental exigeix que hi hagi una xarxa de clavegueram i que hi hagi una depuració i que, diguéssim, no permetria a priori aquests serveis de depuració individualitzada. No obstant, sí que ens permet la llei doncs, que, diguéssim, el planejament una mica digui
moduli l'aplicació d'aquests serveis. I d'això hi ha experiències que llavors, diguéssim, demostrant tècnicament que la implantació amb un tipus d'organització d'aquestes, d'una xarxa de clavegueram, implica un cost desproporcionat i que a més, no és eficient tècnicament el seu funcionament perquè hi ha una manca de cabal i de consolidació, doncs, que es pugui permetre doncs, que hi hagi un servei d'individualització, de depuració i que compleixi amb el que ens demana l'article 27 de complir amb els serveis bàsics i, per tant, això doncs, vol dir que es pugui recepcionar i es puguin donar llicències, etc. D'això hi ha alguna experiència al respecte, que podria ser exemple d'algun ajuntament que a través del planejament doncs, ha modulat això i que després segurament serà objecte d'explicació i que llavors pot una mica modular aquesta prestació dels serveis. Perquè també això també va lligat també amb altres serveis, com el tema de la pavimentació dels carrers, necessitats de voreres, amb aquestes urbanitzacions fa falta vorera o no, doncs potser no fa falta vorera, i anar a buscar un urbanisme més adequat a aquestes urbanitzacions, no intentar dir, escolta, portar la urbanització de les ciutats, portar-les a aquestes urbanitzacions potser no és el model, però clar, les eines urbanístiques no fan aquesta diferenciació. Sí que en el projecte de llei de territori hi havia una certa flexibilització, però bueno, el projecte aquest de llei de territori no sé com està, fa tants anys que en parlem i ja havia estudiat no sé quantes versions que ja no m'atreveixo ni a parlar-ne, però sí que també hi havia una sèrie de flexibilitzacions en relació a aquest urbanisme de més baixa intensitat, en relació a aquestes urbanitzacions que estan en la situació de baixa intensitat edificatòria, etc. Sí, això encara... El que passa és que llavors, clar, l'administració sí que d'alguna manera ha d'establir algun tipus de control de que això funciona, perquè, clar, aquesta depuració individual s'ha de buidar, no? Perquè si no, això acaba anant al subsol, pot contaminar, etc. Per tant, s'ha d'establir, i aquí ja tècnicament se m'escapa, potser el meu company ho podrà explicar, però, clar, sí que hem d'establir algun sistema de control, no? Perquè el sistema de clavegueram, doncs, el gestionem i la depuradora el que arriba, com va, i això ho tenim controlat. Aquí hem de garantir el mateix i sí que això és individual, però potser hem d'establir algun tipus de control anual de veure com van aquest sistema de depuracions individuals, perquè, doncs, a més, si no es fa funcionar bé, doncs, clar, això pot provocar pèrdues i pot provocar contaminacions d'aqüífers, etcètera, amb el qual, doncs, clar, això s'ha de... O sigui, ho gestiona el particular, però hi ha d'haver algun tipus de control per part de l'administració. Els sistemes d'actuació. La llei d'urbanitzacions ens diu que hi ha una preferència del sistema de reparcel·lació de la modalitat de cooperació o compensació bàsica. Diu, aquests són els dos sistemes els quals doncs, amb la llei d'urbanitzacions hem d'implantar. De fet, tampoc és bastant el que diu la llei, no? Perquè abans sí que en l'anterior legislació hi havia una preferència pels sistemes d'iniciativa privada. Ara els sistemes d'iniciativa privada o pública estan al mateix nivell, però sí que hi ha alguns supòsits de preferència d'un sistema respecte a l'altre. No? Si els propietaris de l'àmbit d'actuació diuen que volen fer el sistema de compensació bàsica i presenten una sol·licitud de més d'un 50%, doncs s'ha d'adoptar aquest sistema de compensació. Encara que tinguem l'altre, doncs quedaria, diguéssim, doncs es canviaria. I amb supòsits d'incompliment dels sistemes d'actuació d'iniciativa privada, doncs aquí actua el de cooperació i fins i tot el d'expropiació, però el d'expropiació sí que pots queda en un segon nivell. O sigui, la llei d'urbanització ens marca aquests dos, però que a més tenim com a règim general aquestes dues possibilitats. Si ho demanen els propietaris, més d'un 50 s'ha d'acordar el sistema de compensació bàsica i si hi ha supòsits d'incompliment d'iniciativa privada s'ha de passar a sistema de cooperació. En tot cas, la determinació del sistema ja la veurem, però la determinació del sistema d'actuació es pot fer en el planejament general, el planejament derivat, en quan delimitem el polígon d'actuació, fins i tot amb un canvi de sistema, etc.
També recull la llei d'urbanitzacions la possibilitat de la constitució d'una junta de compensació provisional, que és aquella junta que encara... Doncs l'objectiu d'aquesta junta quin és? Crear la junta de compensació definitiva i potser ajudar en la tramitació del pla general, diguéssim, del planejament. Pot tindre un sentit aquestes juntes de compensació provisional quan, diguéssim, s'ha de transformar o s'ha de modificar el planejament i llavors doncs, que aquesta junta de compensació pugui col·laborar. Realment, si l'àmbit està molt clar, no s'ha de fer cap modificació important del planejament, la Junta de Compensació Provisional té poca virtualitat i ja aniríem a fer la constitució de la Junta de Compensació Definitiva. En tot cas, el termini màxim són 3 anys d'una Junta de Compensació Provisional i diguéssim, la diferència que hi ha amb la proposta de llei d'urbanitzacions és que efectes del càlcul, perquè, diguéssim, com s'ha de promoure una junta de compensació provisional? Doncs és el 25% propietaris que representin més del 25% de l'àmbit d'actuació. L'àmbit d'actuació ho inclou tot. Tots els terrenys de cessió, més els terrenys d'aprofitament privat, etc. Però la llei d'urbanitzacions, lligat amb allò que dèiem, en aquest càlcul s'exclou els sistemes urbanístics, la cessió dels quals s'hagi efectuat sense dret a rebre cap tipus de contraprestació urbanística o indemnització. Allò que parlàvem abans, doncs si els obtenim de forma, els podem inscriure ja de forma directa a través de la reparcel·lació, doncs aquests mateixos béns no computarien. Per tant, efectes de calcular si es compleix el 25%, descomptaríem aquests terrenys i només tindríem en compte doncs, els terrenys d'aprofitament privat. La llei també ens marca la possibilitat que hi hagin, que sigui supramunicipal, i això també va lligat una mica amb aquestes urbanitzacions, doncs, que com que hem dit que a vegades n'hi ha moltes que estan a cavall de diversos municipis, doncs que es puguin fer plans directors urbanístics que donguin les pautes i delimitin una mica doncs, aquestes urbanitzacions que tenen un caràcter supramunicipal. I també ens permet, la llei d'urbanitzacions, una mica... ajuntar àmbits consolidats amb àmbits no consolidats, els efectes de fer més viables aquestes urbanitzacions i que hi hagi una mixtitura d'usos i que potser permetin unes cessions obligatòries i gratuïtes. Per dir un exemple, podem tindre un àmbit més consolidat, però que faltin cessions i, en canvi, tenim una urbanització que pot tindre moltes cessions perquè doncs, l'àmbit és molt més gran i aquí doncs, podem fer un àmbit conjunt inclús discontinu, amb el qual doncs, donem sortida a les cessions que haurien de fer una part i donem doncs, més valor i més viabilitat al desenvolupament d'aquesta urbanització més disseminada. No? Després la llei d'urbanitzacions, preveient que un dels problemes és la recepció de les obres d'urbanització, va crear una junta avaluadora d'obres d'urbanització que hauria de ser desenvolupada per reglament. Jo aquest reglament crec que no va arribar a sortir mai. Vaig fer una búsqueda i tal i no en vaig trobar cap. Tampoc tinc experiència en funcionament. No sé si algú ha tingut experiència amb aquestes juntes i l'ha pogut utilitzar d'aquí dels presents. No? Imagino que són d'aquestes coses que fem però que després doncs, pel que sigui no funcionen gaire i no s'apliquen, no? Però bueno, aquesta junta avaluadora és com un òrgan arbitral perquè el que deia, escolta, actuava aquí hi havia representants de la Generalitat, de les representants de les entitats municipalistes i també dels parcel·listes, la Cambra de Parcel·listes de Catalunya, etc. I llavors el que passa és que s'havia de demanar per algun de les parts doncs, que intervingués i que doncs, fan un informe de caràcter preceptiu quan doncs, es fa a instància d'alguna de les parts. I que llavors el que feia és un dictamen en relació a si la recepció de les obres doncs, era correcta o no, davant a vegades doncs, que si l'Ajuntament considerava que no eren correctes, els promotors... organitzats en juntes de compensació consideraven que eren correctes o no.
és un òrgan arbitral col·locat per aquí al mig, però jo dic, no, jo no he trobat experiències al respecte, també m'ho he confirmat doncs, que per aquí ningú ho havia utilitzat, però que, bueno, que està aquí. Però que es tenia, per reglament, es tenia que saber qui el formava part exactament i tampoc s'ha desenvolupat aquest reglament. Sí que aquest, el tema de la recepció de les obres, que després també l'explicarem una miqueta, doncs és dels temes problemàtics, no? Que la recepció de les obres, aquesta d'allò, si estan acabades les obres o no, etc. Després, aquesta llei d'urbanitzacions acabava amb la creació d'un fons de regularització de les urbanitzacions, que era una línia de subvencions dedicades amb les urbanitzacions que estaven en aquest àmbit i amb el qual s'hi podien acollir doncs, els ajuntaments, però fins i tot també els particulars. Per poder demanar aquestes subvencions, què es tenia que fer? Doncs un programa d'educació, l'Ajuntament tenia que fer un programa, dir, tinc aquesta urbanització, té planejament o no, la proposta és que doncs, desenvolupar el planejament, reduir, s'han de fer les obres, el projecte d'urbanització, s'ha de fer la reparcel·lació, s'han d'executar les obres d'urbanització, això té un cost X i ens ho presentava en aquestes convocatòries, que ara jo crec que fa anys que no se'n fan d'aquestes convocatòries, i llavors doncs, financiava la Generalitat doncs, aquest tipus de... Bàsicament, el que va arribar a financiar més que obres, però que també podia ser obres si el sol·licitant era l'administració actuant, una administració, era tot el tema de redacció d'instruments. Clar, això és una anomalia, no? Perquè quan sabem, no?, les despeses d'urbanització que han de suportar els propietaris en el desenvolupament urbanístic, doncs, entre altres coses, doncs és la part de projectes i obres. Per tant, aquí estem destinant, no?, fons públics que haurien de sortir, que haurien de pagar els propietaris perquè obtenen un rendiment, suposadament, doncs, diguéssim, es donen ajuts públics per fer allò que hauria de suportar el propietari amb càrrec al seu propi patrimoni. Però això es deriva d'una situació doncs, enquistada d'urbanitzacions que doncs, no se'ls dona sortida. I això sí que doncs, va donar processos de regularització important, en el qual doncs, s'ha adequat el planejament, s'han fet projectes d'urbanització, de reparcel·lació, però bueno, ara sí, el que sí puc dir és que fa anys que aquestes convocatòries que es feien no es fan. No? En tot cas, mesures, també el tema que no poden ser objecte de regularització, també la llei ens donava una sèrie de pautes, que en el cas diu que no puguin ser objecte de regularització, però és que hem de passar a la reducció. Reducció de l'àmbit previst o extinció completa de l'urbanització. Quan no pot ser objecte de regularització? Doncs clar, quan estem amb sòls no urbanitzables protegits per algun tipus de planejament o legislació sectorial, aquí hauríem d'anar a l'extinció. Els mecanismes necessaris per fer efectiva de manera immediata i gradual i el règim transitori que hi pugui haver amb les construccions, doncs aquí doncs, edificis fora d'ordenació, etc. Tot això, els problemes que comporta és doncs, de mitjans pels propis ajuntaments, de possibles indemnitzacions, etc. I finalment, la disposició final primera, que lliga amb la llei 5/2003, que en relació a la prevenció d'incendis forestals estableix un règim específic per a aquestes urbanitzacions en què cal elaborar, han de preveure la constitució d'aquestes franges perimetrals d'uns 25 metres amb les urbanitzacions, que aquest any amb els incendis hem vist doncs, que, malgrat aquests 25, s'ha doncs, arribat a cremar moltes urbanitzacions i que doncs, això s'han de fer aquests plans de prevenció i s'ha de procedir anualment a netejar aquesta franja de 25 metres perquè, doncs, com moltes d'aquestes urbanitzacions, estan en zona forestal per protegir-les dels possibles riscs d'incendis forestals. I aquesta obligació va per l'administració o va per si tenim juntes de compensació, juntes de conservació, o si no, la comunitat dels propietaris també es poden organitzar. Per tant, necessitat d'un pla i necessitat de fer el manteniment i conservació d'aquesta franja anualment. Alguna pregunta de la llei d'urbanitzacions? Jo volia... Digues. Tinc bastants dubtes de tot això. Al canal ja hi ha unes urbanitzacions
grans fetes sense tindre serveis, és un sol urbà no consolidat. L'urbanitzament lo marca com un sol urbà directe, és a dir, no marca cap àmbit. No? I està pràcticament parcel·lat, diria que construït a un 85%, no menys, i que els sols pendents de... Ara hauria de mirar el registre, eh? Potser, però que la vialitat la marca el cadastre, diguéssim, tota pública, i potser de 25.000 metres quadrats n'hi queden 800 o... Gràcies. Pendents de fer vialitat, no? Clar, jo penso, quan tot això està construït, tant està construït, si tu delimites un àmbit per urbanitzar i ho has de fer a través de la gestió urbanística, vol dir que has d'entrar a fer una reparcel·lació econòmica, en aquest cas. Però això no evita que hagués d'accedir al registre de totes aquestes parcel·les, que són 300, 400, que s'han de fer les inscripcions registrals. Tot això suposa, jo ho dic per els increments de costos que suposen, no? I suposadament quan tu fas una acció urbanística ha de generar una plusvàlua. No sempre. No sempre. I en aquest cas què passa? Perquè aquesta gent, no? S'incrementen molt els costos, a part de la dificultat de gestió, per a fer un ajuntament. Hauries de delimitar l'àmbit, no? Sí. A veure... En aquests casos... Sí, també es pot delimitar un àmbit a l'efecte d'obtenir la cessió gratuïta d'aquests béns. Sí. Clar, si fa... Potser dic una animalada, però fer això per contribucions sense fer la part urbanística seria una opció? Seria un disbarat? No, el que passa és que llavors l'Ajuntament com a mínim haurà de portar el 10% del cost. Sí, però després de 25 anys d'un planejament... Sí, clar, ho pots. El que passa que, clar, per contribucions especials solucionaràs el tema de la finançament de l'execució de l'obra. Si hi ha terrenys de cessió obligatòria gratuïta que estan inscrits registralment a favor d'un propietari privat, això no ho solucionaràs amb les contribucions especials. Correcte. Bueno, si és l'objecte d'allò... O sigui, si coincideix on tens que fer l'obra, que tens que urbanitzar-la, sí. Però si tens l'obra urbanitzada, la part urbanitzada, que és la que tens pendent de cedir, no et serviria. No, és que no hi ha clarament. Clar, el tema de continuacions ho pots fer. El que passa és que continuacions especials, no cal que et digui que són dels expedients que estem... Ja quasi no se'n fan per la complexitat dels càlculs, de les impugnacions que hi havia i les anul·lacions, però clar, si no... Quan hi he explicat allò dels serveis mínims, clar, aquests serveis mínims te'ls poden demanar els propietaris. Per tant, si no et dones una solució des del planejament, doncs llavors l'única solució és des del projecte d'obres ordinària amb aplicació de condicions especials. Sí. Ja. Digues. Has comentat el tema de la possessió municipal o de l'administració urbanística actual o l'ajuntament d'aquest 10% dels cossos d'urbanització en el... No sé si en caràcter general o en caràcter específic aquestes urbanitzacions amb dèficits l'Ajuntament pot fer una aportació més gran en benefici dels veïns. Això és en contribucions. Clar. Jo crec que no. O sigui, clar, perquè si estem en un àmbit urbanístic, clar, l'Ajuntament ho pot gestionar, ho pot impulsar, però qui ho ha de pagar és el propietari, perquè qui teòricament obté la plusvàlua. L'única diferència amb aquest tipus d'urbanitzacions és que aquest 10% que han de cedir de terrenys, doncs 10 o 15% l'aprofitament urbanístic en concret a favor de l'Ajuntament, sigui metàl·lic i que llavors es destini a les obres del mateix polígon. Amb la qual ja és una subvenció, bueno, no és una subvenció, però ja és un destí que trenca el sistema general. Però si no és dintre la llei d'urbanitzacions... Jo entenc que no podria subvencionar-ho. Sí, la subvenció indirecta és aquesta, el que deies de l'aportació econòmica més important de l'any i que això reverteixi en les mateixes obres d'urbanització, en el fons que estàs afegint un 10%. Sí, sí.
I és 10% d'aprofitament sempre és obligatori, perquè si ja hi ha una edificabilitat determinada pel planejament no s'incrementa i la única si no, excepció del sòl urbà consolidat, sí que és obligatori que hi sigui. Clar, és no consolidat perquè no té serveis, però està a Barcelona i està pràcticament edificat. Llavors sí que hauria de ser-hi. Bueno, el que passa és que llavors amb el sòl urbà no consolidat sí que hi ha alguns supòsits que fins i tot potser no el tindries que aplicar. Allò ja s'ha de mirar, etc. Però la regla general és que sí. Clar. I que no ho podries obviar perquè és una obligació urbanística i, clar, si ho fas és com si dones una subvenció que no pots donar. Vull dir que aquest és el tema. Perquè una urbanització que no està acabada ni té serveis ni està recepcionada per part de l'Ajuntament, són els propietaris els que tenen que acabar serveis. Sí. Com casa això, bueno, l'article este de la llei de bases que diu que l'Ajuntament està obligat a prestar serveis mínims? Sí. A veure, depèn. Si hi ha una solució... Jo he explicat això, torno a repetir. Clar, si hi ha una solució urbanística, és a dir, hi ha un àmbit d'actuació, sí que pots. Hi ha un pla parcial, per tant, tu pots obligar que hi hagi una junta. Però si és com el cas que plantejava la teva companya, de que no tens un àmbit urbanístic, tens unes obres fetes però no acabades, no està dintre d'un àmbit urbanístic, clar, no estem en l'àmbit d'urbanisme, estem en l'àmbit d'obres ordinàries. I, per tant, sí que els propietaris poden dir, escolti, em falta... Això és un servei mínim que vostè ha de prestar. Presti molt. Vostè està obligat a prestar molt. I en el pressupost, una de les coses és que ha de donar, diguéssim, cobertura pressupostària per complir els serveis mínims. I si no el té, doncs li ha de posar, i si ha de treure els serveis impropis, doncs tregui'ls. Això és una possibilitat legal, no dic que d'allò, però hi és. Clar, si tens una solució urbanística, doncs pots dir el que has dit tu. Escolti, doncs aquí veurem, el propietari ha de pagar, veurem si ho executen els propietaris organitzats o si ho fa l'administració, però en tot cas serà una solució urbanística. Si no hi ha una solució urbanística, perquè això ha passat a ser un sòl urbà consolidat o no consolidat o que s'han de fer les obres, doncs clar, els propietaris, els veïns, poden demanar-te que l'Ajuntament ho executi i l'Ajuntament ha de prendre mesures al respecte. Pot fer-ho, aplicar condicions especials, però clar, ja no estem en l'àmbit urbanístic. Estem en l'àmbit que aquests serveis s'han de prestar. Per tant, si no hi ha una solució urbanística amb aquests dèficits, doncs el que sapiguem és que la llei, com a ajuntaments, ens obligarà a donar aquest servei sí o sí. Que podem aplicar condicions especials? Sí, però això ja implica que doncs, hem d'aplicar com a mínim un 10% l'haurà de posar l'Ajuntament de càrrec al pressupost de tothom. Si no hi ha cap més... Sí, digues. Si fora per contribucions especials, en aquest cas, se podrien demanar subvencions per a aquestes obres o no? Bueno, sí, llavors es dedueix, però el que passa és que no es dedueix de la part de contribucions especials. Sí. Es pot demanar. Bueno, doncs seguim. Llavors, anem una mica als actors, no? Per portar endavant doncs, totes aquestes coses, quins actors tenim? Que n'hi ha diversos. Per un cantó, l'urbanisme tradicional es basa en dos actors, no? L'administració, per un cantó, que aquí podem trobar diverses administracions i diverses formes de portar-la a terme, i per l'altre hi ha els propietaris, que en un sistema tradicional els propietaris els convertim en promotors quan executem l'urbanisme, perquè el propietari s'ha de convertir en promotor, ja sigui mitjançant pagar amb un sistema de cooperació o organitzar-se a través de juntes de compensació, etc., per tirar endavant l'execució urbanística. Sí que les últimes lleis han introduït un tercer, més lleis fora de Catalunya que Catalunya, que és l'agent urbanitzador, el concessionari de l'obra urbanitzadora, que només trenca el dilema. Vull dir, abans només hi havia propietaris i administració, ara tenim administració, propietaris, i podem trobar agents urbanitzadors, que Catalunya és el concessionari d'obra urbanitzadora. Per tant, a nivell de l'administració local o d'administració actuant, hi pot haver l'administració local, aquesta que és la que té, diguéssim, la preferència. L'administració autonòmica pot participar-hi a través de l'Incasòl en determinats supòsits, per exemple, en els sectors d'urbanització prioritària,
I després tenim administració instrumental que ajuda a l'administració actuant. Doncs aquí l'Ajuntament pot portar a terme l'execució urbanística directament a través de mancomunitats, consorcis, societats, EPELs, etc. Es pot organitzar de diverses maneres. I després, doncs, aquestes administració instrumental a la vegada pot ser entitats urbanístiques col·laboradores que poden fer d'administració actuant. O sigui, que no és obligatori que sigui sempre l'administració actuant l'Ajuntament, sinó que aquestes entitats urbanístiques col·laboradores poden arribar a fer-ho. I per l'altre, els propietaris com es poden organitzar? Pues a través de les entitats urbanístiques col·laboradores i també en l'àmbit d'aquest d'organitzacions tenim entitats associatives, que no és una entitat urbanística, però que en el desenvolupament d'aquestes urbanitzacions de baixa intensitat és molt important a vegades aquestes entitats associatives, on, quan no hi ha entitats urbanístiques o quan n'hi ha, que són uns interlocutors vàlids que té a vegades l'administració per interrelacionar i per intentar pactar les estratègies per tirar endavant l'execució. I després pot haver les empreses urbanitzadores, que aquestes formen part de les entitats urbanístiques col·laboradores i poden ja entrar, doncs, diguéssim, a executar també les obres d'urbanització, entre altres coses. A nivell de Catalunya hi havia la tercera pota aquesta, que són els agents urbanitzadors, però que l'agent urbanitzador a Catalunya, en diferència d'altres comunitats autònomes, és un agent urbanitzador que entra, o sigui, és un agent, vol dir, és una empresa que vol invertir, vol executar unes obres i vol obtenir un benefici, etc. Però que no necessàriament ha de ser de propietari. Això és un sistema que a Catalunya ha tingut poc recorregut, poc desenvolupament, primer perquè també el nostre concessionari és un concessionari que no pot entrar sense el permís, encara que sigui d'un 25% dels propietaris. En canvi, els agents urbanitzadors que podem trobar amb lleis de Madrid, de Castella-La Manxa, de València, etc., és un agent urbanitzador que planteja un desenvolupament urbanístic a l'Ajuntament, s'entén amb l'Ajuntament, hi ha una informació pública i a partir d'aquí aquest senyor desenvolupa urbanísticament sense ser propietari, amb càrrec als propietaris, i que els propietaris doncs ho paguen o perden, diguéssim, terrenys. Això és un, diguéssim, un sistema que doncs amb aquestes comunitats autònomes ha funcionat, però a nivell de Catalunya hi ha poques experiències del concessionari que el podem fer servir en tots els sistemes d'actuació, i perquè, a més, sempre necessita entendre's, ha de ser propietari el propi concessionari o entendre's amb propietaris per poder desenvolupar. Per tant, que tenim el sistema clàssic de desenvolupament urbanístic, propietari i administració. I entremig hi podem posar doncs l'agent urbanitzador concessionari. Això va lligat amb l'elecció dels sistemes d'actuació. Els sistemes d'actuació a nivell de Catalunya, doncs sabeu que tenim sistema d'actuació de reparcel·lació i sistema d'actuació d'expropiació. El sistema d'actuació de reparcel·lació doncs té diverses modalitats. Hi ha la modalitat de compensació bàsica, que és quan actua per sistema les juntes de compensació i que són els propietaris que s'han d'organitzar en juntes de compensació, executar les obres, desenvolupar el planejament, el projecte d'organització, reparcel·lació, i nosaltres controlem executar les obres, recepcionar-les i tenen. Després hi ha la modalitat de cooperació, que és que ho fem nosaltres. Fa l'administració, desenvolupem, ho fem tot. Contractem els projectes, executem les obres, recepcionem, etc., amb càrrec als propietaris. Després hi ha el sistema de concertació, que és el mixte, que és uns propietaris que, o la pròpia administració, amb cooperació, que contractem un concessionari perquè ho faci tot. Aquest contractar i aquest senyor doncs, ho fa tots els projectes i executa les obres amb càrrec sempre als propietaris, amb una sèrie de garanties, que amb els processos d'adhesió, etc., si tenim temps ho explicarem. I després tenim el sistema d'expropiació, que aquest és el de màxima intensitat pública, amb el qual, doncs clar, desapareix la propietat. No? Aquí hem dit que sempre partim de dues parts, propietari i administració, i amb el sistema d'expropiació el que fem és que primer eliminem el propietari perquè expropiem tot i després ja ho urbanitzem i executem. Aquest, doncs, és per supòsits molt determinats i que no és el genèric. La determinació del sistema, ja hem dit, que es pot fer amb el planejament general,
de desenvolupament o el procediment a toc aquest que hi ha a l'article 119 del text refós de la Llei d'Urbanisme de Catalunya, amb el qual és el sistema de tramitació que s'aplica amb tots els instruments de gestió urbanística per aprovar els estatuts de les entitats urbanístiques, per aprovar la reparcel·lació, per establir el canvi de sistema, etc. Això és una bona simplificació. I els sistemes, ja hem dit que hi ha unes prioritats amb cooperació per incompliment o amb compensació si ho demanen els propietaris, i també es pot produir el canvi de sistema. El canvi de sistema es pot produir que els propietaris diguin vull passar aquest sistema de cooperació, passa a compensació bàsica, o quan l'administració doncs vegi que la iniciativa privada no compleix i per tant el substituïm. Per fer aquests canvis de sistema, això implica doncs, també aplicar el mateix règim d'aquest procediment de l'article 119 del text refós de la Llei d'Urbanisme de Catalunya, que implica doncs, bueno, motivar el per què es fa, s'ha de notificar tots els propietaris, informació pública, aprovació definitiva i notificació altra vegada. Si no es fa aquestes notificacions i publicacions, doncs, bueno, tindríem que aquest canvi de sistema no seria operatiu. Vist doncs, el marc de sistemes, canvis de sistema, les entitats urbanístiques col·laboradores, quines són? Són aquestes entitats que tenen caràcter de naturalesa administrativa i que col·laboren amb nosaltres amb la gestió urbanística. I que n'hi ha, en funció de la intensitat, poden fer més coses o no. Tenim les juntes de compensació, que és quan funcionem per compensació bàsica, i llavors doncs, els propietaris s'han d'organitzar amb junta de compensació, s'ha d'aprovar per propietaris que representin un 50% com a mínim de la propietat, i sota el control i la tutela de l'administració, doncs, les juntes de compensació contracten els projectes, executen les obres, controlen aquestes obres i les lliuren perquè la recepcioni l'administració actuant. Actuen amb el sistema de compensació bàsica. Les associacions administratives de cooperació són aquelles entitats que col·laboren amb l'administració quan és l'administració qui ho executa, qui correspon executar les obres, fer tot això que hem dit de les juntes de compensació, correspon a l'administració, però llavors aquí es pot crear una associació administrativa de cooperació, que aquesta associació doncs, col·labora amb l'administració. És com una entitat d'aquestes associatives, però diguéssim amb competències urbanístiques, perquè pot proposar i pot formular, per exemple, doncs, un projecte de reparcel·lació, col·labora amb l'administració amb saber qui són els veïns, pot fer un control de les obres, mirar els pagaments, etc. Bueno, és una lloc col·laboració pública-privada, però qui té la competència d'executar és l'administració. Després tenim les juntes de conservació, que aquestes poden ser obligatòries o voluntàries, i en tot cas, què fan? Un cop es mencionen les obres, comencen les juntes de conservació. I el que fan és, diguéssim, el manteniment dels serveis derivats d'un cop s'han executat les obres d'urbanització. I les juntes de concertació és quan s'actua a través d'aquests concessionaris i aquestes juntes és que si, que s'han de promoure també per un 25% de la propietat, si són més d'una persona física, doncs el que diu la llei és que s'ha de crear aquesta junta de concertació que doncs, articula la participació i entre l'Ajuntament i qui executarà la concessió. Després podem trobar els apoderaments especials, que és que es substitueixen a la Junta de Compensacions en cas que els propietaris es posin tots d'acord i fan un projecte de reparcel·lació voluntària. Si fan això, ja no fa falta constituir la Junta de Compensació, que és obligatòria sempre que hi hagi més d'un propietari en el polígon. O sigui, si només hi ha un propietari únic, no fa falta junta de compensació i ho executa el propietari únic. Si n'hi ha més d'un, però tots es posen d'acord, van al notari, otorguen un projecte de reparcel·lació voluntària i el tramiten, doncs no fa falta la constitució de la junta de compensació. I el que sí que s'han de fer aquests apoderaments especials que s'inscriuen al registre d'entitats urbanístiques de la Generalitat i doncs podem funcionar sense
una entitat urbanística col·laboradora. Després tenim les entitats urbanístiques col·laboradores, que la finalitat és constituir-ne una definitiva, 25% de la propietat i màxim de 3 anys. I després aquí poso les associacions de veïns i propietaris, que en aquestes urbanitzacions en són un actor important, perquè doncs, és una mica copsar la participació i l'acceptació de les estratègies municipals, però que són entitats sense afany de lucre, regulen i s'inscriuen al registre de la Generalitat i, bueno, i que doncs, poden col·laborar des d'una col·laboració informal però important. Com que veig que vaig malament de temps, aquí explicava una mica doncs, com s'articula aquesta participació veïnal, però aniré una mica, i les juntes de compensació, com s'han de constituir, és un tema important, i les juntes de conservació encara més, però potser m'ho salto i vaig una mica a la part de, una mica dels problemes que ens podem trobar. Després ho passaré aquest, avui no, perquè encara volia acabar de polir alguna cosa, però sí que ho rebreu el format del PowerPoint, també el tindreu vosaltres. Problemes de funcionament amb les urbanitzacions privades, alguns, n'hi ha molts i segur que si amb el debat en podeu plantejar més, no? El control d'accés a les urbanitzacions privades o tancades, això és possible o no? Vull dir, això a vegades hi ha moltes urbanitzacions que anem allà i, escolta, el carrer és públic, no? I però no em deixen passar perquè hi ha un control de seguretat, etc. Això és possible? En aquestes urbanitzacions privades de complexes que diguéssim, els vials no són públics, sinó que són, formen part dintre del complex, són propietat de tots els propietaris, aquí sí que et poden d'allò, perquè el que estem fent és una propietat privada, compartida, i per tant en poden evitar que jo hi entri, perquè allò és, no és de l'Ajuntament. Clar, en la resta d'urbanitzacions que parlàvem d'iniciativa privada, però que aquests vials s'han de cedir obligatòriament i gratuïtament a l'administració i que són per l'ús general de tothom, teòricament no es pot prohibir aquest accés. No es podia prohibir perquè, escolta, la finalitat està tant amb la llei estatal com les lleis autonòmiques, que això és per l'ús i, per tant, no es pot prohibir. El que passa que sí que és veritat que la llei de seguretat privada i el seu reglament regula de forma així no massa clara, que doncs, en polígons industrials i en urbanitzacions es pugui fer un control d'identificació. I llavors, doncs, en base a aquesta escletxa, aquestes urbanitzacions o polígons industrials que hi ha iniciativa privada i que hi hagi una junta de conservació, doncs puguin establir aquest control de dir, escolta, posa-li un control per saber qui entra o surt. Et poden impedir entrar? No. L'únic que poden fer és dir, vostè qui és, on te va, l'apunto el nom i ja està, poden fer això. No et podrien evitar entrar-hi. Dic perquè això, hi ha molts ajuntaments, que hi ha organitzacions, que llavors per tema de standing, no? De qui hi ha o de control una mica amb els polígons industrials pels robaments, doncs es col·loquen aquests serveis d'urbanitzacions privades, però que no et poden impedir l'accés, però sí que des del punt de vista de la llei de seguretat privada sí que et poden identificar. I que llavors, doncs, bueno, control, vostè aquí és, va allà, doncs, vale, molt bé, ja està, doncs endavant. No, encara que hi ha la barrera, te l'haurien d'obrir. Si no te l'obren, sí que llavors doncs, avisar la policia o qui sigui, perquè doncs, és important. La conservació de l'urbanització. No m'ha explicat les juntes de conservació, però les juntes de conservació n'hi poden haver d'obligatòries d'acord amb el planejament o voluntàries perquè doncs, per donar un estàndard de qualitat els propietaris s'organitzin en junta de conservació. Hi ha una disposició de la llei que doncs, amb les àrees que no estiguin consolidades, com poden ser el que estàvem parlant avui, de 2/3 parts no estigui consolidat i faltin serveis, doncs que puguem fer el procés per obligar a que hi hagin aquestes juntes de conservació. Aquí el problema moltes vegades és a veure quins són els serveis que s'han de conservar. No? Perquè aquí tenim un primer grup de serveis mínims i bàsics que són els que donen la condició de solar, el conjunt d'infraestructures, que doncs, aquí tenim xarxes de pluvial, senyalització vertical, horitzontal, enllumenat públic, xarxa d'hidrants i tractament de parcs i jardins. O sigui,
l'abast és d'allò, i conjunt de serveis ampliats. Clar, això és important que potser en el planejament ho tinguem determinat quins són aquests serveis que es faran i després, en tot cas, a acordar-ho amb la Junta de Conservació, doncs, quins seran aquests serveis. Perquè és un tema doncs, complex i que hi ha moltes sentències al respecte. Per exemple, l'enllumenat públic pot ser un servei a posar perquè el dotin la Junta de Conservació, sí, però el subministrament no, per exemple. O sigui, el que exacte, se'ls pot imposar el manteniment de les faroles que estiguin pintades i tal i qual, però no el tema del subministrament elèctric. Amb el tema de neteja viària, es pot imposar? No. Es pot imposar, doncs, el manteniment de la via pública, dels desperfectes, etc. Per tant, és un tema bastant complex de saber aquí què és el que hem d'incloure amb la conservació. Després, clar, el tema de serveis, recollida de residus urbans, és un servei que hem de prestar de forma obligatòria, pot ser que n'hi hagi un i que el tingui la Junta de Conservació. Amb els complementaris, sí. Amb el que és el servei bàsic, a mi se'm fa difícil i, a més, hi ha un tema d'economia i eficiència que crec que, no, que fa que sigui inviable. Però, clar, la llei ens diu que poden ser tots, llavors aquí hem de mirar quins són aquests tots. No? Un altre tema que dona molts problemes és la recepció de les obres d'urbanització, que doncs, la recepció, doncs, bueno, quan la fa el propi Ajuntament, doncs no hi ha problema perquè ho farem perfecte i, en tot cas, la recepció la fem amb el contratista, però quan ho fa una entitat d'iniciativa privada, d'aquestes que parlàvem, juntes de compensació o concessionaris, doncs, aquí tenim, és un dels problemes greus. Aquí l'article 169 del Reglament de Llei d'Urbanisme de Catalunya ens dona unes pautes, no? Que aquesta, en principi, la recepció ha de ser de forma expressa, hi ha d'haver un acte amb el qual participi doncs, qui dona aquestes obres d'urbanització, que han de ser d'acord amb el projecte d'urbanització i la firma de l'administració. El sòl passa a la situació d'urbanitzat un cop es fa la recepció de les obres i, per tant, ja es poden donar llicències sense problema i s'inicia la fase de conservació a partir de que es dona doncs, la recepció de les obres. I també s'inicia, un cop recepcionades, tenim el termini de garantia amb càrrec al constructor, que normalment serà el termini d'un any. La recepció expressa, doncs, el normal és que sigui recepció expressa, però també pot haver recepció tàcita. La nostra normativa ens diu que tenim tres mesos per resoldre i notificar si recepcionem aquestes obres. I després també, això la jurisprudència ens ho va recordant, que el que no podem fer és ara et faig un requeriment, al cap d'un mes te'n faig un altre perquè m'he recordat d'una altra cosa, ara, ostres, doncs mira, ara hem vist que no sé què, ara no sé quantos, i anar fent requeriments i llavors aquesta recepció d'obres s'eternitza. Doncs, no? Però, que clar, si malgrat no fer una recepció expressa i posar-hi problemes, fem actes per ocupar aquests terrenys, estem fent una recepció tàcita i això ja no té marxa atràs. Si s'obren els carrers per l'ús públic, si ja prestem els serveis de neteja, etc., doncs clar, tots aquests actes que fem d'ocupació d'aquestes infraestructures, doncs el que estan fent és que nosaltres estem acceptant una recepció tàcita i, per tant, doncs ja estarà acceptada la recepció, encara que nosaltres diguéssim fet un requeriment i que falta una cosa, etc., perquè si falten coses, doncs els hi hem d'exigir. Sí que hi poden haver recepcions parcials, això sí, si el projecte d'urbanització doncs té fases, doncs podem anar recepcionant per fases les obres d'urbanització i també podem recepcionar per serveis. Doncs ara recepció clavegueram, enllumenat, pavimentació, etc. També hi pot haver recepcions parcials. Sí, digues. Fins que no estigui definitivament, no? Perquè clar, si falta un servei no tindria la condició de solar i per tant estaríem... O sigui, això serviria per dir vaig avançar en feina amb la recepció de les obres, però no et serviria per canviar, per entendre que ja és un sòl urbà consolidat a tots els efectes. L'únic objectiu és que l'Ajuntament ja vagi gestionant
Sí. I que el promotor privat doncs, es va, diguéssim, ja traient càrrega de responsabilitats, no? Que ja les va passant a l'administració. D'acord, en tot cas, sí, aquestes recepcions tàcites, que a vegades m'imagino que potser que siguin insuficients, perquè pot ser recepció tàcita, però no vol dir que compleixin els estàndards de la llei d'urbanisme. Llavors, pot ser que passi a ser sol urbà no consolidat, en aquest cas. Si hi ha una recepció tàcita d'un servei que no és l'adequat. El particular ha d'executar el que està en el projecte d'urbanització. Si el projecte d'urbanització no està bé, i l'ha aprovat l'administració i falta algú, doncs ens haurem de menjar, per entendre'ns. Perquè aquí, clar, aquí el contracte de la iniciativa privada és en complir el projecte d'urbanització. Si amb el projecte d'urbanització ens han deixat alguna cosa, doncs li dirà, miri, jo he complert això. Si aquí falta alguna cosa, doncs veurem quina solució hi busquem, però no és meva. Sí que llavors que, bueno, farem revisió de l'acte d'aprovació del projecte d'urbanització, si som a temps, tornar a aprovar, bueno, entrem en una dimensió desconeguda. I que llavors això, clar, aquí no entra criteri una mica ara del tècnic municipal si m'agrada més o no. Clar, aquí s'ha de comprovar que s'ha executat allò que diu el projecte d'urbanització. Aquí el contracte és el projecte d'urbanització. Si el projecte d'urbanització diu que s'han d'executar les obres de determinada manera i el propietari ho executa, després no val, hòstia, l'alcalde passa i no li agraden les faroles. Llavors el tècnic municipal li passa al director d'obra que hem de canviar les faroles. Doncs bueno, això, si ho vol fer el promotor ho fa, però si no dirà, miri, les faroles són aquestes, les voreres són aquestes i el meu contracte és aquest. L'altre tema, bueno, que ja hem comentat, és la delimitació de l'actuació de la Junta de Conservació en relació als serveis que s'han de portar a terme, que és un tema doncs, complex i que si el tenim determinat amb el planejament perfecte i si no amb la constitució de la Junta de Conservació. Perquè l'abast del concepte de conservació doncs, és un motiu de discussió doctrinal, més que res amb les juntes de conservació que són obligatòries. Les que són voluntàries, però que voluntàriament diuen que volen conservar i es posen d'acord amb el que és, però amb les obligatòries doncs, n'hi ha de diferents tipus. No? Si hi ha defectes amb les obres d'urbanització, que també això ho comentava, clar, aquí ja parlem en relació a la Junta de Conservació, ha de conservar. Si hi ha defectes amb aquestes obres d'urbanització, mai seran culpa de la Junta de Conservació. Serà culpa de la Junta de Compensació o del contratista que ha executat. I sí que poden sortir vicis ocults, però clar, això no li podrem imputar amb la Junta de Conservació. Altres temes. Podem controlar els comptes de la Junta? És una entitat administrativa, està subjecta a la tutela de l'administració actuant, es pot plantejar recurs d'alçada contra els actes de les entitats urbanístiques col·laboradores respecte a l'Ajuntament i d'aquí ja se'n van a la via contenciosa, però estan subjectes al control del tema dels comptes? Doncs en principi no. No està subjecte a control del tema d'intervenció, ni subjecte a la fiscalització del Tribunal de Comptes, ni sotmesos a l'auditoria de comptes. Això també va lligat una mica amb les liquidacions definitives que han de presentar aquestes entitats, que doncs, el que s'ha de comprovar és que, diguéssim, formalment s'hagi fet, però no la comprovació material de la despesa, perquè això és una extralimitació de les competències municipals. No? El règim de contractació aplicable a les entitats urbanístiques també és un tema aquest que si està inclòs amb la llei de contractes o no, però de moment el criteri assentat per els dictàmens de les juntes consultives de contractació i pels tribunals és de que no s'aplica la llei de contractes amb la contractació d'obres, tècnics que facin aquestes entitats urbanístiques col·laboradores. Tot i així, el nostre article 172 amb l'execució de les obres d'urbanització, ens diu que s'han de garantir doncs, una sèrie de principis i que aquests efectes, i llevat d'acord unànim de tots els membres de la Junta, per tant que es pot excloure, cal garantir la concurrència de diverses ofertes amb un mínim de 3. No s'aplica la llei de contractes, però bueno, aquí ens dona un sistema de que, bueno, si es posen tots d'acord no, però que s'hauria d'acreditar que s'ha de consultar a 3 contratistes per poder fer l'execució de les obres. I ja per acabar, molt ràpid, la reclamació de les quotes d'urbanització
ja siguin amb sistema de cooperació, de compensació bàsica o d'allò, sempre és un ingrés públic i, per tant, s'aplica la via de constrenyiment i fins i tot després hi pot haver la via expropiatòria, tot i que podeu trobar estatuts de juntes de compensació que diuen que la reclamació es fa per la via civil i, bueno, doncs hi ha alguna reclamació i alguna sentència, doncs que ha avalat aquesta posició, però que en principi totes aquestes quotes d'urbanització, sigui iniciativa pública o privada, és un ingrés de dret públic i per tant s'aplicaria la via de constrenyiment i de cobrament d'ingressos de dret públic. La prescripció de les quotes urbanístiques. Aquí també és un debat que, diguéssim, hi ha jurisprudència, que 5 anys, 6 anys, 10 anys, tal. Aquí això es va fer una modificació fa poc a Catalunya i s'ha establert que són 3 anys, que la prescripció de les quotes d'urbanització és 3 anys. Aquí el que passa és que llavors hi ha dos temes, que és la liquidació provisional i la liquidació definitiva, amb la qual no ens hem de despistar. La liquidació provisional, diguéssim, quan s'aprova un projecte de reparcel·lació, s'aprova una quota de liquidació provisional. Aquestes quotes s'inscriuen al registre de la propietat i consta l'afectació dels béns al pagament de les quotes per 5 anys i es pot allargar fins a 7, però que també ens diu la llei, i això ja no es compleix tant, que entre la quota, diguéssim, la liquidació provisional i la liquidació definitiva han de transcorrer 5 anys. Si no corre 5 anys, què passa? Doncs, bueno, problemes, perquè hauríem de tornar a reafirmar i refermar aquest tema. I el que ens diuen, que les quotes prescriuen a partir dels 3 anys de la quota de liquidació definitiva. Però clar, dius, fem la provisional, no fem la definitiva i anem girant quotes i passen 10 anys. Què passa aquí? Doncs clar, aquí doncs algú pot dir, miri, la liquidació provisional és tal data, en 5 anys tenia que fer la liquidació definitiva, si no l'ha fet, més 3 que per elevar, i per tant, passat 8 anys, doncs, podríem arribar a plantejar doncs, que hi ha una prescripció de les quotes. I això s'ha doncs, bueno, de controlar per no tindre sustos, ja sigui iniciativa pública o privada. El impost, aquestes entitats estan subjectes a l'impost de societats, o sigui, ho han de declarar, encara que no paguin res, aquestes entitats urbanístiques han de fer una declaració de l'impost de societats, això ho fa Hisenda partint de informació d'aquestes entitats amb el que gestionen. I després, un altre tema, i acabo, doncs, que el tema de les entitats subjectes, les quotes d'urbanitzacions estan subjectes a IVA o no? Suposo que em direu que sí, no? O sigui, quan l'Ajuntament aplica les quotes urbanístiques o la Junta de Compensació, si aplica IVA, doncs sí, el criteri és que s'aplica IVA, però hi ha la possibilitat que es faci, i això ho poden tindre les juntes i els ajuntaments no, d'aplicar el que es diu la inversió del subjecte passiu. La inversió del subjecte passiu, que això implica una declaració prèvia de l'operació a Hisenda, implica que llavors el que contracta la Junta de Compensació no ho paga amb IVA i llavors les quotes que apliquen van sense IVA. Però això implica doncs, que fiscalment la Junta de Compensació faci la declaració que ho farà d'aquesta manera i llavors no aplica IVA perquè és neutre. No? Perquè aquí la Junta de Compensació paga IVA per un cantó, aplica sobre aquest import les quotes i després hi torna a aplicar IVA. Doncs, bueno, el que pot fer és que sigui neutre això. I llavors ja l'obra es paga sense IVA i després nosaltres les quotes les cobrem per compte de la Junta de Compensació sense IVA. Okay. I després ja acabo, de veritat, la dissolució i liquidació, aquest és un altre problema, perquè la dissolució i liquidació de les entitats urbanístiques, com es fa? No? Aquí ens diu la llei que s'acorda la dissolució, i perdoneu que m'hagi passat, doncs d'una entitat urbanística col·laboradora, i aquesta entra en liquidació. Però què passa a partir de que l'Ajuntament acorda la dissolució? Això es comunica al Registre d'Entitats Urbanístiques Col·laboradores i el Registre d'Entitats Urbanístiques Col·laboradores elimina aquella entitat urbanística. Per tant, que a partir de l'acord de dissolució tu demanes un certificat i ja no existeix aquella entitat urbanística perquè l'han dissolt. Això jo crec que haurien de rectificar que, per exemple, en una societat de capital, quan la diferència entre aquesta dissolució i liquidació, com funciona? S'acorda la dissolució, es porta al registre mercantil, però el registre mercantil no tanca
aquella societat i posa que està en liquidació, indica qui és el liquidador i no s'acaba d'esborrar aquesta societat del dret fins que s'aprova i es presenta la liquidació. En canvi, això què passa? Doncs, bueno, nosaltres acordem la dissolució, les juntes, les entitats urbanístiques no presenten la liquidació, però com que tampoc efectes del registre ja estan dissoltes, ja no existeixen, doncs queden aquí en el limbo i no s'acaben fent les liquidacions a les juntes de compensació que s'haurien de fer. Perquè, a més, si d'aquí se'n deriven, perquè, clar, els béns, o sigui, aquesta, l'entitat, les juntes de compensació, doncs les seves finalitats és actuar en unes finalitats públiques, que és urbanitzar. Per tant, si han complert les seves finalitats i els hi queda patrimoni, per exemple, doncs, esclar, aquest patrimoni doncs sí que se'l podien repartir entre els participants de la Junta de Compensació. Però si aquesta Junta de Compensació la dissolem i liquidem perquè hi ha un canvi de sistema i disposa de patrimoni, aquest patrimoni no el tindrien que repartir entre els propietaris, sinó que hauria de passar amb la liquidació a l'administració actuant que ha d'acabar les obres d'urbanització. I, clar, el que passa és que això, doncs, amb el sistema que hi ha, és una mica complexa perquè no es pot fer, perquè a la que s'acorda el procés de liquidació, de dissolució, doncs desapareix. I llavors vaig conèixer i participar en un tema de que, doncs, una junta de compensació tenia patrimoni, es dissol perquè, diguéssim, es fa el canvi de sistema, i llavors el patrimoni, que a més en aquest cas era important, doncs, el que va passar és que se'l repartien a través de l'òrgan de liquidació entre els propietaris, quan això, que ja era, provenia del promotor, hauria d'haver passat a l'Ajuntament per acabar les obres d'urbanització. I vam plantejar aquí un problema entre Ajuntament i entitat, i clar, l'entitat diu, escolti, jo ja no existeixo, li porto un certificat aquí del Registre d'Entitats Urbanístiques Col·laboradores que jo ja no existeixo, estoy dissuelto. Perquè és que és així, tu, un cop dissol, allà desapareixes. En canvi, les societats queden allà amb liquidació. Diu, nosaltres ja no som una junta de compensació, som una comunitat de béns. Digo, com? Sí, som una comunitat de béns i els béns aquests que han quedat doncs, ja ens els gestionarem entre la comunitat de béns i aquí no se'ns aplica els estatuts ni res per l'estil. Bueno, llavors aquí doncs, l'Ajuntament va prendre una sèrie d'actuacions dient tot el contrari. Això va provocar doncs, que es plantegés un contenciós i en el contenciós doncs, bueno, aquí va dir, no, escolti, quan es dissol s'acorda la dissolució d'una entitat urbanística col·laboradora, fins que no s'acordi la liquidació, doncs vostè segueix liquidant d'allò, però se segueix regint pels mateixos estatuts que tenia de la Junta de Compensació i, per tant, doncs, ha de donar fer una junta, doncs, si preveu els estatuts cada any, aprovar un pressupost, donar compte de la liquidació, etc. No desapareix. Però que aquí el registre aquest de la Generalitat se li dona una volta per evitar aquesta confusió i aquesta, bueno, no sé com dir-ho, que hi pot haver doncs, una sortida, no? de la via de control administrativa. I, bueno, com sempre m'he deixat moltes coses, espero no haver-vos avorrit, no sé si teniu més preguntes. No, l'Ajuntament no ho podem fer. Si l'Ajuntament no ho pot fer, això. Això ho pot fer, si ho fa perquè és per una cosa concreta, la Junta de Compensació. Jo no sóc fiscalista, el que passa és que ho conec, aquest tema. Doncs que si es fa per... No s'ha de fer, que diu que l'operació aquesta, o sigui, la Junta de Compensació, quan es crea i tot això, diu, funcionarem pel sistema d'inversió del subjecte passiu, i per tant allò no és jo el que jo pago i allò no s'ha d'advertir amb els nostres contratistes, va sense IVA. I llavors jo les quotes les aplico sense IVA. Llavors, en aquest supòsit, l'Ajuntament no ho podem fer perquè, clar, no ho podem fer perquè, clar, nosaltres fem 3.000 coses i això seria impossible de fer-ho. Però, per exemple, sí que he vist alguna resolució d'alguna mancomunitat que sí que ho pot fer. Si la mancomunitat si fa obres, per exemple, de sanejament amb càrrec als ens consorciats, els ens mancomunats, doncs sí que pot fer la inversió del subjecte passiu i llavors dir, escolti, aquesta depuradora la faig sense IVA perquè va pel sistema d'inversió del subjecte passiu perquè qui rep el servei no és la pròpia mancomunitat,
perquè aquest és el principi bàsic del seu objecte passiu, sinó que és els municipis. I, per tant, aquí puc fer servir aquest sistema. Que, clar, això és un tema interessant, per exemple, el tema de mancomunitats, perquè doncs, ens estalviem un 21% de despesa addicional, perquè doncs, com a administració ens doncs, ho podem deduir, i, en canvi, si fas aquest sistema, ja no te'l carreguen ni tu el repercuteixes. Però que això és un tema molt fiscal i... Fa poc l'escola va fer una jornada amb un especialista d'aquest tema i també és un dels temes que és molt de fiscalista. Eh? Jo el conec per experiència, però que no et sé dir com funciona exactament. Doncs, si no hi ha res més, doncs anem a prendre un cafè i després seguim amb la segona ponència. Us he de dir que des de que ja jo era estudiant he hagut de lidiar amb aquest problema, d'això ja fa una pila d'anys i continuo fent-ho i em temo que no ho he acabat. Però és un tema apassionant, fascinant i hem de tenir tots en compte, diria jo, una cosa important, que és el primer problema urbanístic de Catalunya. Aquest és el primer problema urbanístic de Catalunya i com a tal, molts dels que estem aquí ens el trobarem tard o d'hora i hem de prendre algun tipus de resolució per intentar acabar-ho o millorar-ho. Començaré amb la història de com es va generar això, que sembla una cosa que no tingui gaire importància, però al meu entendre ens explica el fenomen aquest, com va sortir i quins mecanismes hem d'aplicar. Neixen aquestes... Espereu que em poso el micro en una posició una mica més còmoda. Vale. Entre els 165 i 76 neixen aquestes urbanitzacions. Aquí teniu una foto d'un lloc que podia ser típic. És a dir, és un tros de muntanya, un tros de bosc perdut en el territori, on hi ha cases escampades arreu i amb carrers a mig fer, que són els que veieu a la part de baix, on ni tan sols hi ha cases i ni tan sols hi ha serveis urbanístics. Això és un model d'ocupació del territori que en principi podria semblar que fos allò que va teoritzar un senyor que es deia Howard, que es deia la ciutat jardí, que era com un model de ciutat, fugint de la ciutat industrial, on tothom tenia ja no la casa i l'hortet, sinó una parcel·leta, i vivia molt còmodament envoltat de natura, amb certs estàndards. Però això com a model teòric està bé, però el fenomen que tenim aquí a Catalunya, sobretot a Catalunya, té unes certes particularitats. Les particularitats és que neixen en un moment concret i aquest moment concret és quan hi ha una renda disponible per part de la població per poder adquirir aquest producte. Després d'acabar la Guerra Civil, la gent subsistia amb el que podia i va haver un moment que amb l'impuls dels plans de desenvolupament, amb la industrialització, amb l'obertura del règim, la gent va començar a tenir alguns calerons en el que podia comprar alguna cosa. I molta gent, per fenòmens diversos, per motivacions diverses, més aviat, va acabar adquirint aquest producte. I això és el que el diferencia, bàsicament, d'una ciutat jardí, perquè una ciutat jardí és un altre model urbanístic, com podria ser qualsevol dels que coneixem, però el fenomen que aquí es va produir és que els sectors no eren uns sectors qualsevol, era un sector de la població molt concret que va adquirir un producte molt concret i que ara, 50 anys després, encara no hem sabut com redreçar aquesta situació que ve d'aquella època. Aquella època va coincidir amb el desplegament econòmic, va coincidir amb el baby boom, dels que molts en som hereus, i va coincidir amb els 600. I els 600 va provocar també que la gent es pogués moure i sortir de la ciutat on treballava de forma immediata i anar a buscar altres paradisos perduts al món. I els 600 com a fenomen de mobilitat és el que provoca directament
és un dels aspectes que provoca les urbanitzacions, perquè les urbanitzacions sempre estan en entorns allunyats, dispersos, de topografia complicada i lluny del nucli urbà del municipi. La seva situació també coincideix amb que no es situen en qualsevol tipus de sòl. Es situen en municipis on el control era escàs, perquè eren municipis petits, es situen en llocs de renta agrícola baixa o inexistent. És a dir, en llocs on el sòl era barato, perquè també s'oferia un producte barato, perquè les classes emergents que sortien tampoc tenien tanta renta disponible. I aquest model, va haver un moment que quan aquestes condicions inicials s'acabaren, va col·lapsar. Va col·lapsar i tot allò que no s'havia fet en el seu moment, que no va seguir de cap manera un procés ordenat d'execució, de planejament, gestió, urbanització, promoció, venda, sinó que va ser desordenat, saltant a etapes, de vegades es va començar pel final, per l'edificació, doncs aquest model va col·lapsar. I les causes del col·lapse van ser diverses. Unes són pròpies perquè als finals de l'any 70 el règim anterior mor i aleshores comencen a sortir regulacions urbanístiques. Comencen també els municipis a tenir planejaments. A finals de la dècada dels 80 es fan la majoria dels plans d'ordenació general dels municipis, que com a mínim van limitar això. L'any 81 apareix la llei de protecció de la legalitat urbanística, que va limitar la seva aparició, però també hi ha fenòmens externs. I un que considero important d'explicar-vos que és, i sembla com llunyà, que és la guerra del Yom Kippur i la crisi del petroli. És a dir, va haver un moment a l'economia mundial on els preus de petroli que s'havien mantingut estables i la convertibilitat del dòlar amb les altres monedes també va deixar de ser estable i van començar a pujar els preus. I això va provocar un fenomen que fins aleshores era desconegut, que era la inflació. I la inflació, que fins a aquell moment no es coneixia com a fenomen, els preus eren estables durant molt de temps, doncs va provocar que el finançament de les obres d'urbanització que s'havia establert normalment a base de lletres de canvi, d'import invariable, esdevinguessin un mecanisme inútil. És a dir, aquestes urbanitzacions funcionaven a base de que el promotor anava venent, anava cobrant unes lletres de canvi amb molts anys vista, l'import sempre el fixa, i conforme anava venent, anava urbanitzant. Al moment que les lletres de canvi no van cobrir les despeses d'urbanització, tothom va marxar, va deixar de ser econòmicament rendible. Era, a més, va ser impossible econòmicament fer-ho. I això ho dic perquè de vegades el promotor se'l demonitza com una gent que ha depredat el territori i que al final ha deixat a tothom tirat. Però aquest fenomen tampoc el podien preveure ells. Vull dir, si no hagués aparegut el tema inflació i si no s'haguessin finançat les obres per lletres de canvi, segurament algunes d'aquestes organitzacions estarien acabades. Però va coincidir una tempesta perfecta. Canvi de règim per una banda, control per l'altra i fenòmens externs incontrolables. Bueno, aquí teniu el resum del que us estava explicant. Aquesta foto també és molt mona. Vull dir, això és el que tenim al territori. Vull dir, tenim el territori ocupat per tota aquesta imatge, que és fantàstica. Les urbanitzacions, com veieu, es situen en sòls rústecs, majoritàriament, sòls en fort pendent, lluny dels nuclis de població, mai estaven junt a un nucli, i aquest mapa, que només és de la demarcació de Barcelona, correspon a un estudi fet per la Diputació, podeu veure les taques vermelles, que és la intensitat de la situació de les urbanitzacions, com es situen una franja molt clara, que és en el litoral i el prelitoral. Cap a l'interior desapareixen. Això a nivell de Catalunya també es pot veure. I això no és casualitat, perquè és on la gent volia comprar aquest producte. Vull dir, no neixen resultat d'una demanda pròpia del nucli de població, fa falta créixer, com creixem, no neixen d'aquesta reflexió prèvia urbanística, sinó que neixen d'una promoció
absolutament salvatge, salvatge des del punt de vista del no control, una promoció descontrolada que venia allò que podia vendre i allò que la gent li permetia comprar. I aquí faig un parèntesi perquè jo diria que hem de ser també una, certament empàtics amb les urbanitzacions. Vull dir, aquestes urbanitzacions que van néixer d'aquesta manera tan descontrolada van néixer com bolets, però els bolets tothom els veia créixer. És a dir, les administracions públiques durant un cert temps van, bueno, algunes fins al dia d'avui, van deixar que allò prosperés, no van fer cap mecanisme de control, no van intervenir. Ja els hi anava bé, en pobles eminentment rurals i amb molt poca renda, que vingués algú i els hi donés IBIS, i els hi donés treball, i els hi donés població, i els hi donés qualsevol cosa. Les urbanitzacions durant molt de temps van estar llocs d'extracció de rendes, durant molt de temps, fins que es va produir, evidentment, un canvi de la situació. Coincideixen majoritàriament, això evidentment són estadístiques, però coincideixen majoritàriament en municipis, jo he posat la dicció un poc múscul, o escàs múscul administratiu, diguem-ne, municipis petits, en la que l'aparell administratiu era justet. I per tant això permetia més aviat, bueno, fer el que volgués a un promotor. Havia de ser accessible, això és la conseqüència dels 600, vull dir, tampoc era qualsevol lloc, és a dir, no era un lloc de residència, era un lloc pensat per passar el cap de setmana i fer una palleta, i per tant estava adreçat a la gent que tenia aquests 600. Quan dic 600 com a símbol, és a dir, qualsevol vehicle utilitari que pogués accedir i comprar-lo. Inicialment estaven tots situats no només a aquesta franja, sinó molt al voltant de Barcelona, i també Barcelona entesa com a àrea metropolitana, és a dir, com a tot el conjunt de gent que vivia a Barcelona on s'havia traslladat de la primera immigració agrícola. Aquest plànol que teniu aquí, també, si us fixeu, les taques marrones són les urbanitzacions i tenen una disposició gairebé com d'escampada al voltant d'un lloc central que és la ciutat de Barcelona. És a dir, això no és casual. És fruit de que la població que accedeix a aquesta urbanització ve d'aquest nucli, nucli Barcelona i Rodalia. Té l'epicentre en la ciutat de Barcelona i la distribució, com veieu, gairebé radial. És com si hagués tirat una taca i la taca hagués escampat al mar, no, però cap a l'interior, a tot arreu. Aquí s'ha portat un document gairebé històric que algun dels aquí presents pot conèixer de com es venia això. Perquè la gent, a veure, pot ser enganyada, però de vegades és de forma alta. Això és una urbanització del Garraf i això és un anunci de premsa i això és com es venia. Veieu que és gairebé el paradís, on hi ha uns senyors molt macos, amb un paisatge idíl·lic, amb unes piscines, i si us entreteniu a mirar el document, doncs parla que aquesta és de la primera de les 6 piscines. Estic parlant d'un lloc absolutament àrid i sense recursos hídrics, Bé, és a dir, però era la primera de les 6 piscines on tothom és feliç aquí. És a dir, això correspon a aquelles pel·lícules de l'època també, que tots teníem al cap. Facilidades para disfrutar de los suyos, en la más sólida y rentable inversión a su alcance. Clar, no havia mecanismes sobre publicitat enganyosa, però tampoc fa falta aquests mecanismes. És a dir, això l'administració de torn tampoc ho controlava. Pels que no ho coneixeu, la cosa funcionava amb una mena de bombossoneig en el que en els llocs on tenies els potencials compradors tiraves un tríptic i en el que els deies que si et presentaves a l'hora tal del diumenge a la plaça Espanya et recollia un autobús que et portava al lloc, et convidava a anar a dinar a una botifarra amb seques i et passejaven pel lloc i per un módico precio escoja usted lo que quiera. I quan dic el que quiera és el que quiera, Vull dir, aquí o aquí, allà i tal. Bueno, això funcionava amb el vistiplau de tothom, perquè els autobusos eren físics, la gent era física, el que donava la botifarra també. Vull dir, inclús arribaven a falsejar fonts. És a dir, es van arribar a construir fonts
amb un dipòsit d'aigua complies el dia anterior perquè la gent tenia la seva recança i deia, però segur que hi ha aigua aquí? I diu, sí, per supuesto, mira usted qué caño. I aquella font l'havien omplert amb un dipòsit abans. Per tant, hi ha una part d'innocència del comprador, però també una part de perversió important del que feia això. Això són extractes d'aquesta mateixa propaganda. La primera de les sis piscines, és que era espectacular. Ara us he de dir que en aquesta operació no n'hi ha ni una. Això, aquest últim punt que us he posat ara d'accions de reclutació era tot aquest mecanisme que sembla gairebé del landisme de les pel·lícules, però funcionava realment així. O sigui, hi ha molta gent i com que això es feia en barris sencers o en comunitats senceres, una de les conseqüències és que molts dels que van comprar allò eren veïns, eren, inclús compartien treball, compartien feina, eren família, molt sovint. Per tant, una de les característiques de les organitzacions és que, o almenys fins a un cert moment de la història, és que eren molt familiars. Hi havia blocs sencers de gent del lloc A, del lloc B, o famílies amb el mateix cognom que ocupaven carrers sencers. Aquesta us l'he portat, és de la mateixa urbanització perquè són els dies adequats. És a dir, el mejor regalo de Navidad. Això és tal com es venia l'urbanització. I amb els següents eslògans, que semblen de broma, però això és un document històric. Elija su solar donde quiera, ha nacido un mundo nuevo, piense en el futuro de sus hijos, piense, y el mejor regalo de Navidad. És difícil sostreure's això, sobretot si estàs disposat a comprar. No? Les hores més felices de su vida, ara sus ilusiones realidad, una planificació correcta per a usted, havien planitos de tota mena, es hacía uns dibuixos, una cosa extraordinària. Això és, penseu que això és la gènesi d'aquesta història. Això és del finals dels anys, de principis dels 70. Aquí teniu un d'aquests projectes. No és per analitzar-lo més, però notareu que els carrers tenen una forma rara. És a dir, són com, no sé, dibuixos artístics. Que no hi ha topografia. És a dir, aquí no hi ha ni pujades ni baixades, tot és pla. És a dir, hi ha un fons blanc, que és el paper, i sobre aquí hi ha parcel·letes. Vale? Per tant, els carrers aquests, que són el que passa en l'actualitat, pugen i baixen d'una forma extraordinària i tenen una amplada miserable i les parcel·les s'assemblen com una castanya al que hi ha en realitat, perquè els carrers tampoc s'assemblen en res. No? Això, doncs, respecte a això, hi havia més documents que no he aconseguit recopilar ara, on hi havia imatges més idíl·liques encara d'uns equipaments i unes pistes de tennis. I... Aquesta és la mateixa urbanització de la propaganda, us ho dic per situar el context. La planificació urbanística era pura aparença, no hi havia ni topografia, no hi havia res, però bueno, cuidado, això és un pla de donació d'un pla parcial aprovat per la Comissió d'Urbanisme. O sigui, no és el dibuix del promotor. Això l'administració ho sabia i ho va consentir. Per tant, quan els ajuntaments ara ens plantegem què redreçar i algú et diu és que té pla parcial aprovat, doncs això és el pla parcial que té aprovat. Això, aquesta cosa, que després no s'assembla absolutament en res. I per tant és molt difícil dir després al senyor X que diu que jo compré esta parcel·lita, doncs resulta que la parcel·lita està en altre lloc o no s'assembla en res. Bueno, ja va haver-hi un moment a partir de la llei del 81. Us havia preparat un extracte de l'exposició de motius de la llei de protecció de la legalitat urbanística. Després aquest document, com que el tindreu, doncs no seré tan extens. Però diu, en un moment, la reacció administrativa reclama de les autoritats locals, en primer terme, una actitud decidida, valenta i en determinades circumstàncies arriscades per afrontar el problema. Això és de l'any 81. O sigui que han passat, no sé, 40 anys, no? Doncs en 40 anys l'actitud arriscada, decidida per afrontar el problema encara està per veure.
com a mínim, aquesta llei va tenir la virtut d'impedir que es continués reproduint el fenomen, que això ja és, bueno, si alguna virtut va tenir, va ser aquesta. Aleshores, unes altres coses que hem de tenir en compte per situar el fenomen és que va aparèixer juntament amb la urbanització, el concepte urbanització, que és un concepte molt propi, molt nostre, va com a objecte, va aparèixer el subjecte que és el parcel·lista. El parcel·lista també és un senyor molt particular, perquè no és un propietari, és un parcel·lista, és una altra cosa. Per això hi ha cambres de parcel·listes, associacions de parcel·listes, som els parcel·listes, vull dir, és tot un personatge que el pobre primer va comprar com a promotor, com a adquirent per fer una cosa, i va acabar convertir-se en promotor. I el senyor era fuster, o el senyor era, no sé, notari, no era igual, però no era promotor. Però com que l'organització va col·lapsar, els promotors van fugir i l'administració no va entomar el problema, doncs ell mateix, per solucionar les seves necessitats, va haver de formar-se com a parcel·lista i passar a incorporar primer associacions de veïns i després juntes de compensació. I podria imaginar un senyor sense més formació i sense més ganes, doncs que hagi de fer de promotor i ser secretari d'una junta de compensació, que ara sembla que sigui, com el, vull dir, que tots sabem de la seva complexitat, però ara li estàvem demanant, com a mínim, a aquest senyor, i de vegades encara li estem demanant que faci de promotor un senyor que ni té formació ni té ganes ni va intentar-ho, sinó senzillament es va trobar amb el conflicte. Aleshores, aquest parcel·lista al final va ser qui ha mogut tot. És a dir, totes aquestes explicacions teòriques sobre l'objecte està molt bé, però al final són les persones les que acostumen a moure això. Els ajuntaments que han entomat el problema i han intentat de buscar alguna solució han estat sempre els que s'han trobat amb els parcel·listes com a actor polític. Mentre la urbanització no tenia la suficient massa crítica com per tenir pes, l'Ajuntament ha tingut tendència a ignorar-lo. Era un fenomen aliè, com si no ho haguessin vist, que estava allà i que en principi li produïa rendes i ja li estava bé, ja s'ho faran ells. He sentit abans, estava aquí escoltant amb vosaltres la ponència anterior i, clar, de vegades sents ho han de fer ells són els responsables, sí, com si no ho veiéssim, no? És a dir, com si això hagués aparegut per arte de Birli Birloque i ara ja s'ho apanyaran. Jo no ho veig d'aquesta forma. Vull dir, penso que l'administració, totes les administracions, tenen una gran responsabilitat. I l'han començat a entomar des del moment que el parcel·lista s'organitza i sempre, perquè ha passat un fenomen que jo almenys he vist a major o menor intensitat, però arreu, de forma igual, s'organitza i es presenta a les eleccions municipals. Sempre ha passat això. Aquella associació ens transforma en un actor polític i si té suficientment pes en el municipi, que acostumaven a ser petits, treu representació al ple de l'Ajuntament. Com que també pel sistema de partits polítics al final t'has de presentar per un per altre, es dona el curiós fenomen, sempre s'ha donat el curiós fenomen, de que cada organització es presentava per un partit diferent, que era el que li donava suport. I al final els ajuntaments acabaven conformats per, bueno, per un ventall impressionant de partits que eren de l'organització A, B, C i un del partit A, B, C i corresponien. Això en un primer estadi. Però en aquell moment l'Ajuntament ja no va ser capaç de poder obviar el fenomen, perquè aleshores ja votava el ple aquell senyor i ja podia decidir que el pressupost municipal no només era per arreglar les campanes de l'església, sinó potser per posar contenidors al seu carrer. I en aquell moment és quan un va començar també a ser conscient del problema i intentar buscar solucions. En els municipis on això no s'ha produït, perquè la desproporció, urbanització, ciutat consolidada és prou gran, doncs encara estan en una situació marginal i són aquells de l'urbanització X. En municipis on aquest equilibri era més palès, aquí sí que els ajuntaments han tingut més remei que fer-ho, perquè al final, curiosament, en alguns municipis tots els regidors són d'una urbanització, ja perquè el poble és massa petit. Això passa sovint. En aquest moment és quan s'han començat a fer coses. I ara faré una crítica, que és que això s'ha fet des d'alguns ajuntaments, però des del govern de la Generalitat no s'ha fet res. Això és, bueno, en fi, ni tan sols està a l'agenda política. I com a exemple, que abans parlava l'Isidre,
la llei de territori, que és una llei que introdueix alguna cosa interessant per solucionar aquest fenomen, bueno, porta dormint el somni dels justos des de fa no sé quants anys, que se'ns diu que s'aprovarà, i per tant continuem amb els mateixos mecanismes que hem tingut sempre. I ara, ja donant un salt, els mecanismes són bàsicament els mateixos de la llei del 56, actualitzats després del 78, i amb el petit detall d'algun retoc que ha pogut fer la llei del 2009 de regularització de les urbanitzacions amb dèficits. A part d'això, el règim és igual. Ningú ha abordat el problema, insisteixo, el major problema urbanístic de Catalunya. No és qualsevol cosa. Una de les coses que va passar també a partir de la dècada del final del 80, és que la majoria dels municipis en aquest moment, entre l'any 86 i el 94 aproximadament, es van dotar d'un planejament general, que com a mínim va poder dir en alguns casos aquesta urbanització no es farà perquè havien moltes més projectades i aquesta serà més petita i aquesta la posarem en aquest règim de sòl i farem tal o qual. Aquesta és la mateixa urbanització de sempre, les que us he portat la propaganda, i aquí podeu veure en colors la part que el planejament va decidir conservar com a urbanització, i en blanc, i blanc és tot això, el que va treure fora. Això és una urbanització, eh? És de l'ordre del 50%. O sigui que si el problema ara, que després parlarem de les magnituds, és gran, penseu com podria arribar a ser. Perquè només en aquest cas, que això és un cas real, mitja urbanització va quedar fora. Això en un municipi petit, dir que la parcel·la aquella que has comprat amb tota la il·lusió dels estalvis de la teva vida, de sobte s'ha quedat en el camp i continues plantant cebes, té un conflicte social important. Eh? Hi ha municipis que tenen capacitat per absorbir això i tenen mitjans tècnics i tenen mitjans jurídics, però hi ha municipis que no tenen res i agafen l'alcalde pel carrer i pateix. Vale. Bueno, això són els ítems, diguem-ne, que van provocar que com a mínim el procés s'aturés. No es va redreçar, però sí es va aturar. Consistoris nous, planejament nou i una llei que facultava per no continuar fent il·legalitats. Aquesta llei parla en realitat de... Diu, urbanitzacions desenvolupades en la clandestinitat, és curiós, clandestines tampoc ho eren, eh? O més ben dit, en la il·legalitat. Bé, com a mínim reconeix el problema, però 50 anys després encara estem. Bonic que vaig a d'un tros d'urbanització. Quan arribi el canvi climàtic ja tindrà la barca aquest senyor a punt, perquè ja la té aquí. La foto és d'abans d'ahir, eh? O sigui, no penso que està rescatada de l'arxiu històric, eh? La vaig fer abans d'ahir. Bueno, tot això és el que us he explicat abans. És que tenia un guió aquí com molt llarg per explicar-vos, però com és una mica més avorrit, doncs he preferit posar-vos les imatges que t'han acostat de col·locar. Bueno, aquests ítems que surten aquí són els que van provocar el col·lapse d'aquestes urbanitzacions. Aquestes imatges també són d'abans d'ahir. No sé si s'aprecia bé, eh? Però fixeu-vos en les dues de dalt. Això és un carrer d'una urbanització, eh? En el que es pot veure un tros de vorada, al fons, no sé si l'aprecieu, aquí un tros de vorada, eh? Amb uns pals d'uns certs serveis que passen per allà, d'electricitat, d'aigua i tal. Això és una altra vorada, amb un altre pal. I això és el problema al que t'has d'enfrontar, és a dir, això és un carrer. Un carrer en el que donen parcel·les que han venut els senyors i que volen edificar igual que el seu veí del costat, que està una mica millor. Aleshores, un dels conflictes el primer conflicte que se't genera aquí és dir, bueno, això ho he de consolidar o ho he d'extingir? Vale. A veure, sí, però en els dos casos hi ha problemes greus. Consolidar significa... Bueno, això, la primera, conceptualment, dir que això és una cosa acceptable. La segona és una economia, és a dir, com punyetes consolido això. I la de l'extinció
també té un doble passant, un econòmic, hi ha gent que té uns certs drets aquí, i la segona és a veure qui paga la festa, perquè tothom es va aprofitar fins a un cert moment. El que sí és cert, amb les experiències que he pogut tenir jo, és que contra més consolides el model, pitjor és l'equació econòmica. O sigui, si el municipi X en una situació inicial tenia una renda, diguem, renda pressupostària, és a dir, el quocient de dividir el pressupost municipal entre la població resident era X, al moment en què vas consolidant el model, augmenta moltíssim el pressupost, però la població té menys renda disponible, perquè et costa molt mantenir això. És a dir, que des del punt de vista econòmic és una ruïna. Millor extingir-les totes. El que passa és que, a part del problema econòmic, hi ha el problema social que fas amb aquesta gent. Tampoc pots ser tan alegre com per dir, bueno, mira, mala suerte, amigo, no? Sí, mala suerte, amigo, però l'altra qüestió és, i la ratlla de la mala suerte, qui la fija i per on la fija? És a dir, perquè, clar, o sigui, el que no podem fer és tornar enrere. És una situació indesitjada, que ens l'hem trobat i hem de buscar una solució. I les solucions maximalistes de l'ordre de és que no hauria de ser, la trec fora, bé, des del punt de vista del concepte està bé, però des de la pràctica és molt difícil. És a dir, jo què faig amb aquest senyor, perquè aquest sí i aquest no, perquè tot sí, és a dir, com jo ho he permès, quina responsabilitat tinc jo com a administració local, en primer lloc, i quina responsabilitat té l'administració autonòmica que ho ha permès, o com a mínim no ha dit res al respecte. Aquesta foto també és real, no sé si la coneixeu, és un joc, bueno, és igual, no diré al municipi allò per no fer-hi sensibilitats, però són uns bonics plegues, apartaments, la meitat estan abandonats, dona per fer una pel·lícula d'aquestes de terror, són una mica desastrós, però bueno. Els que intervenen aquí per fer aquesta cosa, o sigui, per arribar a aquest punt, intervé, primer, un propietari rural, originalment, que no guanyava un duro amb la seva finca. És a dir, l'agricultura, a partir d'un cert temps que es fa el desenvolupament industrial, deixa de tenir valor, cada cop en té menys de valor, el pagès avui en dia pateix, més encara, i aleshores, si ve algun senyor que li diu t'adquireixo la finca, que és un bosc, que no rendeix res, i et donaré tants calés, doncs aquí el primer agent, que és el propietari rural amb unes rendes escasses, firma. Ja tenim un. El següent és aquest promotor. Aquest promotor sempre era l'espavilat de torn, dic espavilat sense sentit pejoratiu, és a dir, un senyor, diguem, un innovador, no, com diria jo, un emprenedor. Un emprenedor que decideix que això és un producte en el que li durarà guanyes i també millorarà la societat. Us explico com a anècdota que vaig tenir la sort, d'alguna manera, de parlar amb un senyor d'aquells que em defensava que ell feia un bé per la societat, perquè estava donant a un públic que estava en situació deplorable, segons ells, és a dir, en pisos... Estem parlant de l'època del polígon de la Gornal, de Bellvitge, del barri de la Mina, que es començava a fer, del polígon de Suez del Besòs, vull dir que estava en situacions de ciutat dolenta, un lloc fantàstic on a viure. I ell tenia aquesta impressió, ell. Evidentment, potser hauria d'anar al psicòleg a continuació, però ell pensava això. I promovia això. I el tercer agent és el comprador. És a dir, tenim el propietari 1, el propietari 3, que és el que està al mig, i el que fa de mitjancer entre un i otro. L'agent 2 és el que es va quedar pillat amb les lletres de canvi, eh? És el que signava sovint contractes de compra-venda, en el que es comprometia a acabar l'urbanització i tenia com grapadetes les lletres de canvi del senyor X. I clar, quan anava a cobrar les lletres de canvi l'any 80 i pico, li donaven doncs, el que valia la lletra de canvi, però amb allò no pagava ni treure la brossa. En alguns llocs,
s'ha amagat el problema perquè hi ha hagut un veritable transvasament de rendes entre la ciutat i la població. La ciutat consolidada sí que genera rendes. I aquestes rendes, de vegades, via pressupost, les reinverteixes de forma no directa. Per això dic que abans heu parlat de... Pot l'Ajuntament posar diners i tal, però hi ha moltes formes de posar diners. Des de la policia fins a... No sé, moltes formes, no? Aquestes rendes, molt sovint, quan la proporció urbanització-poble o ciutat consolidada era adequada, s'han pogut transvasar rendes, i en molts llocs passa. Però quan el poble és massa petit o la desproporció varia, aquest transvasament ja no es produeix. És quan l'urbanització esdevé directament insostenible. No mediambientalment, que també, sinó econòmicament. Les obres es van quedar totes a mig fer, totes aquelles obres que el promotor no va poder finançar amb les lletres de canvi es van quedar sense fer. I el que us comentava abans d'aquest canvi obligat i no volgut de que el subjecte parcel·lista esdevingués promotor. Això també compteu que és una enorme dificultat, perquè un com a administració està acostumat a parlar amb un promotor. Un promotor és un senyor que es dedica a promoure i per tant entén del negoci, sap el que vol, té tècnics, sap la seva finalitat, però un parcel·lista és un altre senyor. És un senyor que només vol viure en casa seva i li has de fer les mateixes preguntes i les has de dir les mateixes coses. I aquest senyor no entén res del que li estàs parlant. Ell només et diu que jo pago la contribució urbana i jo quiero que me preste el servicio. I ara li explica-li tu la junta de compensació, el pla parcial i l'adaptació topogràfica al registre de la propietat. Són una xino. Vull dir que hem de saber sovint quin és el nostre interlocutor per no exigir-li més del compte. Amb els anys, aquesta primera tongada, aquesta primera generació, van anar a transformar-se de segona a primera residència. Les inicials barraquetes de cap de setmana es van transformar en edificis amb més entitat i es van convertir en primera residència quan la ciutat va començar a augmentar el preu immobiliari molt, la gent es va traslladar ipso facto a aquella altra cosa que tenia allà. Això també va ser un dels detonants de l'entrada com a actor polític. En el moment que vius allà, que ja no sona un cop cada setmana, sinó que vius cada dia, doncs també és quan intentes decidir sobre el lloc on vius. Però, com que l'origen va ser aquest tan patètic, l'equació cost-benefici mai s'igualava. És a dir, si la ciutat i jardí com a model és un model car, perquè consumeix molt territori i les infraestructures són molt cares d'instal·lar, en principi només està adreçat a una classe econòmica que tingui els diners com per pagar-ho. És a dir, algú es pot pagar una parcel·la de 1.000 metres en una casa de 250? Sí? No. I si te'l pots pagar, pagues el cost. Però aquí ningú es va plantejar això. Però el producte és exactament el mateix. Aleshores, això pot funcionar amb un segment de la població que estadísticament serà el que tingui aquestes rendes. Però això no és ni la moraleja ni és matar de pera. És a dir, aquí, en alguns llocs això funciona, però en la immensa majoria, aquí, la gent no es va plantejar això. Però li estem exigint els mateixos costos. Exigint que faci els mateixos serveis, llei en mà, i nosaltres com a Ajuntament, també els mateixos costos. Aleshores, si continuem amb aquesta dinàmica, això no s'arreglarà mai. Perquè si hem entès d'on prové, hauríem d'expulsar tota la gent d'allà i dir-li vostè no té capacitat econòmica com per pagar aquest producte. I li dones unes palmadetes a l'esquena i dius, senyor mío, lo siento, usted es pobre. Clar, això no només és bastant desagradable de dir, sinó que és bastant impossible d'executar. Per tant, a la segona part del que us vull explicar, intentaré proposar tot un ventall de possibilitats i de mesures per intentar solucionar part del problema, ara que ja tenim el problema. Una foto aèria, també de la mateixa urbanització, veieu l'escampall. Si us en recordeu del plànol anterior, veureu que no s'assembla gaire. El de la màquina, a fi de comptes, anava per on li donava l'ànima aquell dia. Segons cens del Departament de Territori, amb 1.463 urbanitzacions,
ocupen 42.000 hectàrees, hi ha 300.000 parcel·les, poca broma, i afecta 350 municipis dels 950, o sigui, més d'una tercera part dels municipis de Catalunya tenen alguna d'aquestes urbanitzacions, algunes més acabades, algunes menys acabades, algunes més problemàtiques, algunes menys, però afecta més d'una tercera part. I està consolidada, o sigui, l'edificació arriba a una consolidació promig del 50%, anem a fer-ho fàcil. Per tant, encara pot viure el doble de gent. Ara viu aproximadament el 2,3% de la població de Catalunya en les urbanitzacions. Pot arribar al 5%. El 5% de, no sé, 8 milions són 400.000 persones. Vull dir, no és un problema menor, és un problema gravíssim. De totes aquestes urbanitzacions, la meitat estan a Barcelona, fruit de la gènesis. Per això us ho he explicat, no és casualitat, no és que a la gent no li agradi Lleida. Si no t'importa, ho fem tot al final, que m'he quedat així. No, apunta-t'ho. Gràcies. El problema era de tal magnitud que la gent es va queixar. Es va anar queixant fins a arribar al síndic de Greuges. I aleshores, l'any... l'administració del Departament de Territori, diguem-ne, que ja era conscient d'aquesta cosa, surt aquesta llei del 2009 de regularització i millora de les subvencions amb dèficits, que va tenir un èxit escàs. Dic escàs per ser políticament correcte. Vull dir que al final es va convertir... El seu efecte pràctic va ser fer unes línies de subvencions per fer planejament i gestió que van durar, si no estic mal fixat, 3 anys, no més de 3 anys, en el que el departament pagava a la redacció de projectes de reparcel·lació, plans parcials i coses per l'estil, és a dir, paper. Que jo conegui acabades, és a dir, que el paper hagués servit per acabar la urbanització, jo diria que menys d'aquesta mà. Jo conec només una, però m'han dit, allò, algú m'ha dit que però només de 5 a tota Catalunya. Per tant, va ser com a llei destinada absolutament només per les urbanitzacions, va ser un fracàs. I això és obvi. I perquè veieu que no només és una opinió particular. Aquí, és que el propi... Faré meves unes paraules del director general d'Urbanisme de l'època, que també és el d'ara, vaig tornar a l'Agustí, que diu, la llei d'urbanització, això són declaracions seves en una entrevista, la llei d'urbanitzacions es basava només en la subvenció per poder redactar les eines de planejament, i això és un mal enfocament. Han passat 5 anys, o sigui que és del 2014, i la situació en aquests nuclis de població empitjora cada dia més. I per això hem d'afrontar una reflexió a fons. I ara tallo i ell continua dient, per una cosa que abordem més després, diu, per què no s'autoritzen depuradores individuals homologades a les cases? Es pregunta. Es pregunta el director general d'Urbanisme, no jo, no vosaltres. Hi ha algú que, diguem que, coneix la problemàtica. Arriba el 2013, arriba abans el 2013, però el síndic de Greuges el 2013 entoma el problema i fa una sèrie de recomanacions al poder executiu i al legislatiu per solucionar això. Explica al Parlament que s'estan vulnerant drets constitucionals fonamentals quan l'habitatge digne de la gent que viu allà, que l'administració té una part de responsabilitat i acaba fent 9 recomanacions per ordre que s'haurien de posar en funcionament en 6 mesos. Han passat més. De la resposta que va fer... el poder legislatiu no va fer cap resposta, directament no va actuar. I l'executiu doncs, va fer alguna cosa. De les nou recomanacions, ha fet una, parcialment, que és això que us heu posat aquí,
un catàleg d'urbanitzacions, perquè la primera cosa, una de les coses que deia el síndic de greuges és anem a identificar el problema, a veure quin hi ha, què és, anem a veure de què estem parlant. I això sí, això en el 2014 doncs, es va fer aquest catàleg també amb la col·laboració de la Diputació, en el que ara podeu entrar a les pàgines web i veure on estan les urbanitzacions, els dèficits que tenen, tal, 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 tal. És a dir, tenim la identificació. El problema no hem avançat a la resolució, si la identificació ja és algú. Aleshores, el legislatiu havia de prendre un altre tipus de mesures, que és aquestes, que us dic jo, les disposicions específiques en la llei de territori, però des del 2017 que va tombant i encara no té visos de... Vaja, aquesta legislatura ja no entra i la següent, Déu dirà. Bueno, això són totes les coses que han fet totes les administracions que jo conegui, és a dir, cursets que fa la Diputació de Barcelona, l'últim no fa ni 3 setmanes, em sembla que és, i una sèrie de catàlegs, inventaris i coses per l'estil. Us faré una reflexió quan a la llei de territori, perquè no la poso per fer treure els colors a ningú, sinó que la llei de territori sí que tenia alguna cosa destinada específicament a les urbanitzacions amb dèficits, cosa que fins ara no existeix, però sí que tenia alguna. No? I alguna interessant, si la trobo. Bueno, doncs no la trobaré, com és natural, quan busques alguna cosa mai la trobes. Ah, sí. Aquí. Deia aquesta llei en una disposició transitòria que, bueno, que si s'acaba incorporant igual, deia això exactament. S'ha de concretar la forma de prestar els serveis urbanístics bàsics procurant establir sistemes de baix cost que reuneixin condicions tècniques homologables. Això vol dir, d'alguna manera, que està rebaixant els estàndards d'urbanització del que un considera estàndard a una cosa més baixa. Té una doble lectura, evidentment, perquè estàs dient és com és el ciutadà de segon aquest, és com un ciutadà diferent en el que pot tenir una cosa més baixa, perquè parla de baix cost. És una urbanització low cost respecte a l'altra. Això és pejoratiu en quant a considerar aquest ciutadà com una cosa diferenciada. Però té un avantatge, que és que et permet no mesurar tothom pel mateix recer. És a dir, que les obres d'infraestructura que has de fer a la ciutat consolidada no han de ser forçosament aplicables de la mateixa manera a una ciutat dispersa. Això era la part avantatjosa, si ho vols llegir des del punt de vista positiu. A la disposició addicional tercera, en concret, deia que en casos de distribució irregular de la propietat, com passa aquí, que és molt dispersa, admet que es podien plantejar fórmules de prestació individual dels serveis bàsics per a determinades parcel·les per tal d'acotar al màxim les obres d'urbanització. I això també és molt interessant, perquè ja no parla de la globalitat de les coses, sinó parla de la prestació individualitzada. I si recordeu, que no ho tinc aquí per ensenyar-vos, però segurament sabem del que parla, quan la llei d'urbanisme parla dels serveis urbanístics bàsics, quan els defineix, un ha d'entendre que són els bàsics i que són els mínims. Aleshores, aquests serveis urbanístics bàsics parla de xarxa d'abastament d'aigua i de clavegram i parla de subministrament d'energia elèctrica, per exemple. Fixeu-vos que no és innocent, inclús en aquesta dicció, que parli de subministrament d'energia i, en canvi, parli de xarxa d'aigua, perquè, en realitat, haurien de ser subministraments tots dos. Però, en un dels casos, ha provocat
que en alguna contenciós, alguna sentència, entengués que el tema, que l'addicció xarxa, sanejament o aigua potable, correspongués a una cosa col·lectiva i enllaçada, i en el canvi d'elèctrica, com era abastament, no correspongués a això. És a dir, aquestes paraules que de vegades, jo suposo que el legislador no va parar tanta atenció en fer-ho i va ser com més florit literàriament i va obviar repetir les coses, però al final s'ha convertit en un impediment. I ara, de vegades, i parlant estrictament del sanejament, quan vas a algú li dius és que jo no faig una xarxa, et diu que estàs incomplint la llei, perquè diu xarxa. Quan en realitat aquesta, la diferència que hi havia en aquesta llei és que et permetia l'execució individualitzada i no en xarxa. Seguim. Bueno, això és una d'aquelles, diguem, imatges literàries. Això també és un cas real. Són dos carrers de la mateixa urbanització en el que una part està consolidada i una part no està consolidada. Aleshores, en cadascun dels municipis on ens trobem aquí, al final hem de decidir si agafem el camí asfaltat i consolidem això o deixem el monte a l'altra banda, que és aquest carrer sense rei, i ja s'ho faran ells, o ja es podrirà, o ja s'oblidaran, o tal. Vull dir, al final es tracta d'això, però aquesta és la realitat. Això és el que no podem obviar. Com a mínim decidim si volem expulsar-les del planejament o les volem consolidar d'alguna forma. I ara anem a les propostes de futur, que és la gran aportació. Ja us avanço que no totes són aplicables a tot arreu, evidentment. O sigui, això són propostes en general que s'han de matisar en cada cas concret fins on les podem col·locar, quines sí, quines no i quin lloc. Vull dir, no és l'evangeli. Però us sonaré totes les que se m'han acudit a mi i que penso que són eines que tots podem fer servir en els nostres municipis per intentar solucionar part del problema. La primera és, hem de definir urbanització. A la llei d'urbanitzacions ja parlava que eren les edificades entre l'any 56 i el 81, que tinguessin una estructura, bueno, en fi, etcètera, etcètera, etcètera. Vale. Un cop definit el concepte, hem d'inventariar-les en un pla director. No tant en els instruments que tenim ara, que són catàlegs, inventaris i tal, sinó hem de donar-li jerarquia urbanística i dir pla director d'urbanitzacions de la demarcació que sigui, Barcelona, la costa, tota Catalunya, la que vulguis. Vull dir, el pla director és una figura que ara s'està fent servir per tot, per desqualificar sols a tota la costa, per la Cerdanya, per tant, no és res d'estrany que poguéssim fer un pla director d'urbanitzacions. Aleshores, ja podem recollir el fenomen i acotar-lo. Ja sabem, totes les mesures legislatives que puguem prendre a continuació estan destinades a aquest pla director, no a cap altre fenomen al que et puguis acollir. No es tracta de baixar els estàndards perquè el promotor li surti més a compte a vendre. Es tracta de solucionar un problema. Per tant, identificació i definició del fenomen, del concepte. Un cop definit això, una de les meves propostes és ampliar el ventall legal de les modalitats de la reparcel·lació. Ara bàsicament hi ha la reparcel·lació voluntària i la reparcel·lació econòmica i un expedient molt raro que ningú fa servir, que és el de la regularització de finques. Però la finalitat de la reparcel·lació com a expedient, i em fixo en la reparcel·lació perquè és l'expedient potser més complex de fer, és el que toques més drets, és el que toques més la butxaca, vull dir, és el que acabes movent coses, és una finalitat triple. És a dir, la primera és que intentes adquirir els terrenys públics. La segona, reparteixes els terrenys privats, l'aprofitament. I la tercera, imposes una càrrega econòmica. Aleshores, encara no acabo de veure per què no es podrien fer les coses per separat, perquè són tres finalitats diferents. És a dir, no sempre ens fa falta fer totes les coses. I des dels ajuntaments, de vegades, és suficient, de vegades, només adquirir els terrenys públics. Perquè que els privats, a veure, es poden barallar entre ells, però des del sector públic, a mi el que m'interessa és tenir les zones verdes, els equipaments, els carrers, poder fer coses. Que els privats ho discuteixen entre ells, que si a dreta i a esquerra m'ha tocat o més, bueno, vale, no dic que no, però no és la mateixa finalitat. I el poder carregar cada una de les finques amb una quantitat econòmica tampoc té res a veure, o poc a veure té, amb obtenir el terreny públic. Vull dir que
Això no em sembla impossible que el legislador diferenciés això per poder fer expedients separats, perquè ara molt sovint hi ha crítiques allò de que la reparcel·lació no lo contempla tot. És a dir, si això ho junteu, els que heu fet algun expedient d'aquest tipus, amb la coordinació que ha de ser registre, la georreferenciació, la precisió milimètrica que hi han col·locat les coses i tal, arribem a que les reparcel·lacions són molt complicades i poques s'han arribat a inscriure al registre de la propietat d'una urbanització, que per definició ha tingut un procés tan anòmal d'entrada que ara no coincideix, evidentment, ni el cadastre, ni el registre, ni la propietat, ni el que el senyor pensa que és seu. Per tant, simplificar això ens ajudaria, crec. Quan parlo de aquesta, de facilitar la relació amb el registre de la propietat, és que si la gènesi del problema, bueno, si la gènesi del fenomen, no del problema, és uns contractes privats, unes lletres, que penseu que el contracte privat aquest deia, si le vendo al señor tanto por este precio, se lo acabaré, XXX, em paga amb no sé quantes lletres de canvi, quan me les hagi pagat totes, ho aixecarem a escritura pública. I moltes es van quedar aquí, ni escriptura, el senyor va fugir, és a dir, què fas? Quan intentes fer una reparcel·lació, que entres pel registre, si estan col·lidint d'alguna manera els fets reals de la propietat d'un senyor que igual està edificat des de fa in illo tempore i resulta que en el registre surt el nom d'un altre amb càrregues que afecten a tota la finca matriu. Saps? Clar, no intento ara posar-me en el paper del registrador, però sí em sembla que podien, en aquests casos, si les tenim identificades i si les tenim catalogades, poder ser una mica més flexibles a l'hora d'acreditar la successió del tracte, successió interromput, de la definició de la finca per l'article 199 o 201 de la llei hipotecària, vull dir, que a veure, que ser massa estrictes, al final l'expedient aquest acaba convertint-se en un malson que ningú tramita. O arriba al registre i diu, és que no m'he coincidit tal, suerte aunque te coincide algo. L'altra mesura que proposava és establir uns estàndards urbanístics adequats. Amb això em refereixo als estàndards de cessió. Per exemple, la llei, com que no diferencia, i està pensant, jo, bueno, tinc la sensació que el legislador pensa a la ciutat consolidada com Barcelona, diu, home, per aquesta gent que viu aquí, de tant en tant està bé tenir una zona verda, perquè han de passejar el gos, no sé què, tal, està bé tenir un equipament, està, i aleshores fixa uns estàndards. Però, en sèrio, quina utilitat té una zona verda a una urbanització encara no li sé veure? És a dir, el senyor ja treu a passejar el gos a casa seva, és que té més zona verda al costat de casa seva que no fora. I si la té fora, és el bosc, o sigui, està envoltat de zona verda. Però, en canvi, has de fer la cessió de la zona verda i has de fer la cessió dels equipaments. Uns equipaments que mai són rendibles, ni social ni econòmicament. Perquè en una urbanització que tens 20 metres de façana, de promig, entre 15 i 20 metres de façana d'una parcel·la que té entre 800 i 1.200 metres de superfície, el teu veí més proper el tens a 20 metres. El teu veí, si està al costat, si no, està a 40. Aleshores, la relació que puguis tenir amb ell per anar al centre cívic a jugar a cartes és escassa. Vaja, és que no va ni Cristo. Vull dir, allà agafes el cotxe i passes a un altre lloc. Però, en canvi, estem obligats a fer això. I estem obligats a fer doncs a sessions d'aprofitament del 10, del 15%, del que correspongui. Bueno, no sé, vull dir, si es reconegués el fenomen i s'incorporés, ni que sigui en aquesta llei futura, dient, mire, els que estiguin incorporats en un pla director no hauran de fer front a les sessions de la zona verda, doncs estarà millor, perquè a les resultes el que passa a les urbanitzacions és que les zones verdes que cedeixen tots són barrancs, franges inaprofitables, que només són despeses per l'Ajuntament i que no serveixen com a zona verda, no és el parc de la Ciutadella. Per tant, me sobren totes. Si em sobren, tinc terreny disponible. Si tinc terreny disponible, puc fer operacions de redreçament o d'agrupació i puc estalviar-me l'urbanització. I puc estalviar-me que algú em digui, escolti, és que aquesta urbanització, aquesta zona verda no compleix amb... No és una zona verda perquè és un barranc. Dius, clar, és que tampoc em fa falta, no? És a dir, que no estaria malament, perquè ara tots els que intentem fer algun tipus de solució arriscada
ens hem de creure i empassar que allò és una zona verda, per exemple, o que funciona per algú. L'Ajuntament, quan passa el temporal Glòria, es passa la vida amb la motoserra traient pins. Vull dir que no estaria malament, però encara no s'ha mogut res. I els estàndards d'urbanització, tres quartos del mateix. És a dir, com que la llei d'urbanisme parla dels serveis urbanístics bàsics, i l'única cosa que deixa és modular els plans el planejament general. Aquests, o sigui, diu, s'han de complir els bàsics com a mínim o els que indiqui el pla. Vale, perfecte. Però el pla no pot baixar de l'estàndard del servei bàsic. Per tant, l'única cosa que pot dir és si la pavimentació de la vorera ha de ser de formigó rosa o de pedretes. Però no pot deixar de pavimentar la vorera. I la qüestió està en que hem de fer això, és a dir, en una urbanització hem de tenir voreres, hem de pavimentar-les, vull dir, aquesta reflexió s'ha de poder fer, perquè aquí a Barcelona pot ser que a ningú se li acudiria deixar la Gran Via de Sauló, potser, però en un carrer d'una urbanització encara no veig el parc, que no podia ser així. Per tant, haurien d'estar exemptes o fixar uns mínims diferenciats als serveis urbanístics bàsics. I això em refereixo en tot, a l'enllumenat, a la pavimentació, a la xarxa de subministrament, a qualsevol cosa, que ja les anirem veient. Aquesta foto, que també és de la setmana passada, veieu un carrer normal, diguem urbanitzat. Aquí es donen llicències d'obres, s'edifica i té un cert diners. Vull dir, està sobre Sitges, per dir-ho així. Però ja veieu l'estàndard d'urbanització. Voreres a la dreta no n'hi ha, la gent puja per una escaleta, és a dir, això és el que hi ha. Aquest és el fenomen amb el que hem de lidiar per urbanitzar-ho. Esto. I aquí hem d'aplicar normatives d'accessibilitat, dependent de totes les que vulgueu. Aleshores, una de les propostes era crear... Aquesta és una proposta meva, Crear una classificació de sol, una classe de sol, a mig camí entre el campo i la ciutat, que en realitat és el que és. Vull dir, una classe de sol, perquè només tenim tres, no? És a dir, la ciutat, el camp i la cosa que està en transformació al mig, urbà, urbanitzable i no urbanitzable. Doncs, per què no una classe de sol, nom escollir, en el que puguem estar entremig? I no penseu que intento allò menjar-me tota la merda, perdó, que hi ha aquí, sinó és que aquesta foto que teniu ara no es pot solucionar des del sòl urbà tradicional. És a dir, com ho soluciona això? He d'eixamplar el carrer? He de rascar totes aquestes pedres i carregar-me el mur d'aquest senyor per fer una vorera que tingui l'amplada suficient? He de deixar un lloc perquè passin els virus màlids i amb la cadireta... És que no es pot, és a dir, o això o la bomba atòmica i que desaparezca. S'ha de ser una mica més pràctic. I conseqüència de l'anterior és que si aquesta classe de sòl pot existir, els requisits d'urbanització també poden ser diferents per assolir la condició de solar i la capacitat per edificar. Això ha de ser fruit del consens, evidentment, i del consens legislatiu. D'això se n'ha de parlar. No són solucions fàcils, i el titular del diari és molt fàcil fer. Ostres, estan rebaixant els no sé què, són gent de segona, estan... No, no. És a dir, penseu que la meva única intenció ara plantejar-vos a vosaltres això és la meva reflexió sobre les coses que podíem fer totes o parcialment per avançar. Què podíem fer? Bueno, la primera part era sobre la legislació, la segona era sobre el planejament en concret, i ara entrem en el capítol de les obres d'urbanització. Què podem fer respecte a les obres d'urbanització? Doncs la primera, els espais lliures, el que siguin zones verdes i producció de sistemes i coses per l'estil, mantenir-los tal qual, és a dir, no fer res, no intervenir. Això penso que no només és més econòmic, sinó que és més adequat pel medi ambient. Deixem el bosc com està, que no necessitem urbanitzar el bosc. Quan a la pavimentació, us he posat una foto expressament escandalosa, que és la de la baixa a la dreta, sobre un ferm
Bueno, perdoneu, la primera cosa. Veieu aquí a la foto de dalt que el carrer era l'època dels 600, eh? O sigui, aquí has de posar voreres, els pals dels serveis, el mobiliari urbà, els contenidors de brossa, els arbres, si poses arbres, el doble sentit de circulació. Aquí no hi cap, senzillament no hi cap. Quan intentes posar-ho tot, ho poses tot malament, és impossible, no hi cap. És físicament impossible. A part de no complir cap decret d'urbanització, dels últims que n'hi ha, ni per pendent ni per amplada. No, no hi entra. Aleshores, no és plantejable des de la realitat urbanitzar això dels estàndards normals que demanaríem a una urbanització nova. És impossible. Per tant, una de les propostes és fer plataforma única. És a dir, no segreguem els trànsits de forma longitudinal. M'explico, he dit una paraula rara, no? És a dir, aquí, jo que no sóc de Barcelona, que vinc de tant en tant, doncs veig que hi ha la tendència a agafar un ample de carrer i longitudinalment fraccionar en frangetes i fer trànsits com exclusius. És a dir, hi ha un tros per caminar, hi ha un tros pels arbres, hi ha un tros per les terrasses, hi ha un tros per l'aparcament, hi ha un tros per la bicicleta, hi ha un tros pel bus, hi ha un tros pel cotxe. Clar, totes aquestes coses sumes i no dona l'ample. Aquí, senzillament, no dona l'ample. A Barcelona dubto que també doni l'ample. Aleshores, bueno, si el que pretens és donar seguretat a l'usuari, és a dir, que el de la bicicleta no es trobi amb el del cotxe amb el patinet amb el senyor que pren la cervesa, doncs està bé. Però això només es dona quan hi ha una certa intensitat. Si no hi ha intensitat com aquí, que passa un senyor de peres a uves, doncs, bueno, poden haver-hi, poden coexistir altres models diferents d'ús compartit d'aquesta plataforma única. Una de les meves mesures és que no es pugui aparcar, perquè només falta que més aquí aparquis. Aquesta mesura de no aparcar aquí també es fonamenta en una cosa. Totes les parcel·les són grans. Tothom ha de poder tenir un lloc per aparcar a casa seva. No hi ha una impossibilitat física estesa de que no puguis aparcar a casa teva. I si l'has fet és perquè l'has fet com expressament. És a dir, en parcel·les de 800 metres sempre podràs aparcar a casa teva, d'una manera u altra. Però deixar-lo aquí al carrer acaba col·lapsant més aquesta cosa que ja no entra gaire. La meva proposta passava per col·locar estratègicament l'arbrat i el mobiliari urbà. Us faré una imatge de com m'ho imagino jo. Imagineu una calçada única on vaig col·locant de forma més o menys aleatòria, entremig, obstacles. Arbres, per dir alguna cosa. Posem arbres. I mantinc el doble sentit de circulació. No el mantinc perquè sí, el mantinc perquè els carrers, com heu vist, són tan complexos de seguir que hauries de donar voltes quilomètriques per anar d'un lloc a un altre. Què és el que passarà? Que o la gent es fot de morros un contra l'altre directament o abaixa la velocitat de forma natural perquè han d'anar esquivant obstacles. Això és, ja sé que és molt criticable, eh? I és radicalment diferent al que un expert en mobilitat et diria, però jo parlo precisament d'això, de posar obstacles, de que la gent, al anar esquivant aquests obstacles, ha de prendre consciència de que el carrer no és únicament per l'usuari que estàs fent servir tu, sigui cotxe, sigui vehicle, sigui camp caminant, sinó que hi ha altres usuaris, usuaris que poden anar caminant o en bicicleta o en cotxe. I per tant, senzillament, acceptant això, vagis a la velocitat adequada perquè tothom pugui fer-lo servir. Això penso que només funciona en carrers de baixa intensitat, no a tot arreu. Evidentment, si són carrers d'entrada, principals o tal, igual això no està bé. Però en carrers estàndards d'una urbanització, no veig per què els cotxes no poden anar a 20 km per hora esquivant gent o esquivant coses. I ja sé que és molt criticable, però bueno. Altra mesura seria el ferm permeable, que és la foto aquesta amb totes les plantes que han sortit aquí, que és que, clar, ara urbanitzem els sistemes tradicionals, formigó o asfalt, voreres, tot pavimentat i tal. Això ens provoca el cost de fer-ho i ens provoca que l'escorrentia de l'aigua s'ha de conduir, s'ha de recollir, s'ha de conduir i s'ha de tirar a algun lloc. Si jo tinc un ferm permeable, això m'ho estalvio. Sí que, evidentment, el manteniment és més car.
El manteniment és més car, però també m'estalvio tota la conducció d'aigües, totes les canalitzacions, bueno, i no veig per què no. A fi de comptes, una altra proposta més. Aquesta us he posat expressament perquè sembla la selva amazònica. No ha de ser forçament amb un paviment d'aquest tipus. Eh? Podia ser senzillament un terra de sauló en els carrers on es permet pel pendent. Ja us dic, això no és extensible a arreu. Amb això aconsegueixes el drenatge superficial de les aigües i el recàrrec immediat a l'aqüífer que tinguis allà, més que conduir-lo a la llera pública. Quan a l'enllumenat, aquí teniu una bonita imatge d'una farola amb una placa enganxada aquí, com un barret, però a veure, les tecnologies ara ens permeten fer aquesta cosa. Per què no puc estalviar-me tota l'estesa dels cables d'enllumenat públic? Sí, que vindrà algú i em robarà les plaques aquestes? Possiblement. Però jo ara no estic entrant en temes socials estrictament. És a dir, això és una tecnologia que funciona. És una tecnologia que ens permet estalviar-nos la rasa i el cablejat i funcionar autònomament. Ara ho he dit al revés del que va. I la proposta, la primera, era aquesta. Ai, perdona, aquesta era que l'enllumenat ara està pensat, o tinc la sensació que està pensat des de l'òptica exclusiva de la seguretat. La seguretat viària, perquè ens veiem, la seguretat ambulatòria, perquè no ens ho paguem, inclús ara, diguem, pel tema de gènere, per les dones, de que hi hagi més enllumenat en certs llocs foscos. Jo crec que d'urbanització no podrà solucionar ni que vulgués temes de cultura, temes punitius o temes d'educació. És a dir, jo no crec que el problema de la inseguretat de les dones al caminar es solucioni amb les faroles. Aleshores, jo el que proposo per les urbanitzacions és justament el contrari. Amb una intensitat baixa de circulació, en situacions en espais naturals o envoltats d'espais naturalitzats i amb una llei de protecció del medi ambient quant a la contaminació lumínica, perquè hi ha una densitat d'utilització realment baixa, és a dir, per la nit no passen més que els senglars per allà, doncs perquè no podem anar només a una il·luminació mínima dels encreuaments com a llocs. Bueno, això és la teva opinió. Bueno, perdona'm. Disculpa, jo estic exposant la meva opinió. Ja està, res més? Em sembla bé. Molt bé, continuo. Bueno, doncs perdona igual, però discrepo amb aquest aspecte, que consti que he fet abans dient que jo no crec que el problema es solucioni des d'això. Estarem d'acord amb el què, però no en el com, en tot cas. Bé, ara m'has despistat una mica. Això no és incompatible amb que cadascú a la façana de casa seva, com es feia tradicionalment, doncs il·luminés el que ell cregués necessari d'il·luminar. Tot això penseu que són mesures possibles per estalviar les despeses. I us he dit que no són ni contraposades ni absolutes. Quan a les telecomunicacions passa tres quartos del mateix, és a dir, cíclicament jo veig que les tecnologies ens diuen que la millor solució és la fibra òptica, per exemple, i que és un cable, que s'ha de posar en pals o per terra. I després ve un altre senyor i diu que el 4G està obsolet i que el 5G és una millor opció, per tant és inalàmbrica. És una opció similar a la de l'enllumenat autònom o per xarxa. En les urbanitzacions, la millor solució, sens dubte, penso que és una tecnologia inalàmbrica. Això et permet abaratir coses, abaratir despeses amb un servei que crec que està destinat a ser el servei principal de les urbanitzacions, perquè ara tothom o bona part de la gent pot
vol o pot treballar des de casa. Això pot anar acompanyat de repetidors interns o no. Quan els residus, la pròpia superfície de la parcel·la dona perquè puguis fer selecció dels residus. És a dir, això que a la ciutat consolidada és difícil perquè necessites espai i perquè tens, perquè tens un espai, diguem, edificat en el que no pots jugar massa, amb una parcel·la, per petita que sigui, la parcel·la et dona per poder emmagatzemar els residus, cosa que t'estalviarà la recollida molt contínua i els contenidors fora, i en el que puguis separar-los. I dintre de la separació també et dona, per la pròpia tipologia de l'edificatòria, que puguis compostar la fracció orgànica. La finalitat de tot plegat no és sinó també abaratir els costos. És a dir, si jo aconsegueixo que la gent guardi a casa seva en un lloc adequat la brossa durant un cert temps, que la separi per fraccions i una part de la fracció ja no me l'aboqui, m'estalvio costos de recollida i m'estalvio costos i mobiliari per aquesta finalitat. Quan a l'aigua potable, ara que estem en època de sequera, és bastant adient parlar d'això. Ara ens han dit que no hi haurà restriccions d'aigua de boca i s'ha previst una reserva mínima diària de 250 litres habitant dia, ara en època de restriccions. Les dades reals diuen que a l'àrea de Barcelona està sobre l'ordre de 100, el consum real, 100 litres habitant dia. A les urbanitzacions en general està, penseu que hi ha piscines, zones de recs, cases grans, està de l'hora de 180 litres habitant dia i els llocs que jo conec, per les factures reals, estan sobre l'ordre de 130. 130 és gairebé el 50% de la reserva mínima. Aleshores, podíem arribar a plantejar-nos baixar l'estàndard de reserva d'aigua per les urbanitzacions, vist que el consum real en època actual ara és aquest. Doncs em sembla que bueno, és una de les possibilitats. Això què implica? Dipòsits més petits, canonades d'una altra dimensió. Això sense entrar en contradicció, que és una altra guerra, sobre el tema dels hidrants i de la protecció forestal. Però des del consum d'aigua de boca, això és plantejable. La següent que és plantejable, perquè aquí també es pot fer, cosa que no es pot fer a la ciutat consolidada, és recollir l'aigua de pluja. Es pot recollir, ni que sigui per ús de rec, pel que sigui, però es pot recollir. I també es pot obligar, dintre de moltes mesures d'ecoeficiència que podem implantar, la recirculació de les aigües grises, coses que en la ciutat consolidada per la pròpia dinàmica de l'edifici és més complicat de fer que en un habitatge unifamiliar, que és el producte estàndard. Limitar les piscines i procurar que els jardins no consumeixin aigua. Que una cosa és tenir un espai no edificat i no edificable i una altra cosa és que el jardí sigui una gespa o sigui un arbre que consumeixi un munt. És a dir, no fa falta això. Quan al sanejament, l'aposta clarament és sobre la depuració individual autònoma. És a dir, la depuració individual autònoma és un sistema de depuració tan bo com el col·lectiu, senzillament que és individual. Ja està. Vull dir que no hi ha conducció. La diferència està en que en un sistema col·lectiu es recull l'afluent a un únic punt on es depura i d'allà s'aboca, i en l'individual es depura i s'aboca al mateix punt. Vull dir, no és tant la forma de depurar-lo, sinó com la forma d'abocar-lo. El que és car del sistema tradicional és la conducció per la claveguera, no pas la depuració. Però penso que és l'únic sistema al que ens podem enfrontar. Primer, perquè el cost d'implantació és extraordinari, perquè és un cost car. Aquest no pot ser inalàmbric. Aquest ha de ser físic, has de picar coses. Has de picar coses en un territori que, com que no tenia aprofitament agrícola, no era per casualitat, vull dir, eren terrenys rocosos. No tenia aprofitament agrícola perquè era terreny pendent.
i per tant has de fer, i per la, i per traçat dels carrers heu vist que hi ha corbes per tot arreu. Per tant, la quantitat de pous de resalt que has de posar pels trams de corbes i pels pendents és extraordinària, que això encareix molt el producte. Si a més vas sifonant el sistema conforme vas passant pels carrers, has de baixar per gravetat fent servituds a totes les parcel·les de les parts baixes. Si a més veus que com que els carrers passen a mitja ladera, tens cases a la part de baix i cases a la part de baix, dalt i baix, perdoneu, les de dalt poden abocar perfectament, però les de baix ho han de bombar sempre. Per tant, hauries de doblar el sistema sempre si ho volguessis fer per gravetat. A més, és el servei que va per sota de tots els serveis. És a dir, mentre que puguis plantejar un sistema d'il·luminació amb un cable penjat, aquest el clavegram passa per sota de tots els serveis i ho has d'arrencar tot per fer-ho. Per tant, si volem ser pràctics, és l'únic sistema que podem fer servir. Aquest sistema està autoritzat per l'ACA, que de vegades tenim com les coses mal enteses. Hi ha una directiva europea que autoritza a posar aquest servei, tranquil·lament. L'única cosa que hem de tenir en compte és quin és el bé jurídic protegit aquí, que seria el medi ambient, i si això acompleix amb la protecció del bé jurídic, no veig el retret que se li pot plantejar. Reticències hi ha totes les que vulgueu, però no, és un sistema que a més té més avantatges. Té l'avantatge de que en llocs amb baixa densitat el cabal que baixa és molt petit. De residuals és molt petit i en trams de sifó s'acaba embussant la claveguera i has de tant en tant, que això és una cosa que els enginyers ho tenen molt clar, has de tirar aigua perquè corri els residus, diguem-ne així. És a dir, que arribem ja a la paradoxa absoluta d'haver de tirar aigua potable a les capçaleres de les xarxes per netejar la pròpia xarxa. I això ja sembla un contrasentit absolut. Alguna experiència s'ha fet aquí al respecte, però continuarà havent-hi importants reticències. Dic alguna experiència a nivell general, no a nivell particular. A nivell particular ja existien des de fa anys. Com està pensat això? Doncs que hi hagi un únic titular de l'abocament, que ha de ser l'Ajuntament, que ha de tenir controlades tots els punts físics d'abocament. Però el titular de l'abocament és només un, l'Ajuntament, no són els particulars. O sigui, no hi ha tantes autoritzacions d'abocament de l'ACA com fosses o com els sistemes individuals, sinó hi ha un únic titular d'un sistema complex. Responsabilitat municipal, que té un doble vessant, que aleshores, si hi ha afectació al medi, el responsable ja no és el particular, sinó l'Ajuntament. I que s'ha d'incorporar com a especificitat al planejament. És a dir, si el planejament diu xarxa o es refereix als serveis bàsics, aquí nos quedamos. Això s'articula amb un reglament de sanejament que diu com ha de ser la instal·lació i una ordenança fiscal que diu qui paga què i en quin moment paga què. I ho ha de portar a terme algú, sigui l'Ajuntament o sigui una empresa concessionària. I aquesta és l'última diapositiva que he fet aquesta foto tan maca perquè volia traslladar de que els problemes ja els hem estudiat, però també això ens dona un avantatge. És a dir, que les organitzacions de baixa densitat no les entenguem com un problema, sinó com una oportunitat. És a dir, tenen la realitat de la baixa densitat. I la baixa densitat és encariment, costos cars, tal, tal, tal. Però això també ara ens pot permetre introduir energies renovables, plaques solars que són difícils de posar en un edifici com aquest, ja són fàcils, recollir l'aigua de pluja, que aquí és complicat, ja és fàcil, posar carrers amb més usos, aquí és impossible, ja és fàcil. Doncs, per què no veure les urbanitzacions com un problema, com un lloc on estudiar noves alternatives urbanes? I acabo dient una cosa que a mi em sembla important. També s'introdueix el tema de la corresponsabilitat. És a dir, fins ara
El sistema tradicional consisteix, l'administració presta els serveis, el ciutadà paga els serveis i el ciutadà reclama a l'administració que li presti els serveis, que mentre pagui ja aquí ha acabat la cosa. Però què passa si introdueixes la corresponsabilitat? És a dir, el manteniment de la depuració individual correrà a càrrec del particular. Serà el primer interessat. Si allò no funciona, perquè no funciona, el primer que ho patirà serà ell. I per tant se sentirà part del problema i part de la solució. I això em sembla particularment a mi interessant. I perdoneu l'extensió, i si ho fes algú que no ho pretenia, i fins aquí, gràcies. Si teniu algun dubte, òbviament, a la vostra disposició. Sí, moltes gràcies per la xerrada. Et volia preguntar una coseta respecte al que s'ha mencionat de la llei del 2009. Respecte al que s'ha mencionat de la llei del 2009, aquesta subvenció, tens alguna notícia? Està previst que es torni a dotar econòmicament? Perquè no em consta que sigui així. No, tinc gairebé la certesa de que no es tornarà a convocar cap convocatòria més. No. I és per un tema de manca de prioritat política o saps algun... Bueno, a veure, aquesta llei va tenir l'oportunitat d'aprovar-se el 2009, que va ser quan va començar en sèrio la crisi immobiliària. Va ser d'una oportunitat terrible. I va durar fins que els recursos de la Generalitat van tenir prou. Però després algú va veure que tampoc era el mecanisme adequat. Aquesta frase que us he llegit abans del director, és a dir, va veure que no era el mecanisme donar subvencions per redactar els planejaments, sinó que s'havia d'abordar des d'una llei més àmplia, que era la llei de territori, en la que es digués anem a baixar els estàndards. És a dir, no fa falta fer un projecte de reparcel·lació si al final serà tan complicat que arribaré al registre i no s'inscriurà. Clar, entenc que és més complex el problema. Anem a baixar els estàndards i tal. El que passa és que aquesta llei de territori, que sí, estic segur que ho intentava abordar amb més o menys èxit, es va quedar aturada en el tràmit parlamentari. D'acord. Moltíssimes gràcies. De res. No, em referia a consolidació per l'edificació, disculpa. O sigui, consolidació per l'edificació. O sigui, exacte, que més o menys la meitat de les parcel·les disponibles estan edificades. El que intentava era copsar la magnitud del problema, no? És a dir, ara només tenim edificades el 50% i hi ha un 50% més que podem edificar. No, en absolut. No. A veure, urbanitzacions, el que un considera urbanitzacions amb dèficits hi ha de totes les classes de sòl. És a dir, en sòl urbanitzable, en sòl urbà consolidat, en sòl urbà consolidat, hi ha de tot. El que passa és que d'aquestes urbanitzacions, de les 1.400 i pico que hi ha, la meitat tenen dèficits urbanístics i la meitat no tenen dèficits urbanístics, però en conjunt, arreglant els dèficits, el problema que ara tenim, bueno, diguem, el volum que tenim ara pot doblar-se. No sé si m'he explicat. Això són els números, eh? Sí. I això vol dir que podem ampliar, és a dir, que si ara som el 2% i escaig de la població, el 5% de la població de Catalunya pot arribar a residir allà, que és un fenomen que s'està produint per expulsió de la ciutat per una qüestió de renda immobiliària. Però hi ha parcel·la. No. És que tot això que es veu bosc a les fotos que us he passat són parcel·les. Amb un senyor, amb un propietari, que té la seva parcel·leta, el que passa que no té, bueno, té això, el que has vist. Ara pots escollir, en aquella dels dos carrers, pots escollir, ho consolido i acabo que la urbanització amb dèficits deixi de tenir dèficits i per tant faig els processos, o li dic al senyor, miri, que no va venir vostè nunca, aleshores de les 1.400 em quedaré amb 600, les que siguin. Però això ara abordaré un altre tipus de problema, un problema social. Va ser una immigració massiva i descontrolada que va rebre Catalunya en un període molt concret. Va continuar
continuar rebent, però en aquell moment, en els anys 70, són unes procedències molt determinades. I això és un problema, un dels principals problemes socials que té Catalunya la seva viabilitat nacional. No, i el que vull dir amb això és que i això és una cosa que valora sempre en Sebastià Jornet Font, que el tema de la marxa enrere, és a dir, Catalunya és un país que té una demografia pràcticament d'extinció, és a dir, no hi ha la natalitat autòctona està a nivells de col·lapse absolut, i en un país que s'està reduint la seva població autòctona dràsticament, el que tindria sentit és contenir el procés urbanitzador i revertir-lo inclús, és a dir, tot aquell el procés urbanitzador que va necessari en els anys 60 i 70 per la llau de gent que venia, depèn del, és a dir, si volem un futur d'un país que existeixi, que no sigui un país completament estrangeritzat, s'hauria de fer un urbanisme contrari, quan ja no hi ha baby boom, quan el flux d'immigració ja no té bé d'unes determinades procedències, sinó d'unes altres encara més exòtiques, no sé si, per aventura, en aquest cas, és que la solució és simple, però no en aquest cas d'urbanització de baixa densitat, també segurament de barriades molt degradades en entorns urbans i completament regularitzades, de fer el que diuen en Sebastià Jornet de desurbanitzar. Sí, sí, no, però sí, puc compartir perfectament això, és a dir, sóc conscient, però no tinc la resposta, és a dir, el que ens trobem aquí és sovint en què aquestes urbanitzacions estan classificades de sòl urbà als planejaments, algunes no i unes altres sí, però algunes, anem a centrar-nos en aquestes, sòl urbà. Aleshores, amb els mecanismes legals que tenim ara, dir que el sòl urbà deixa de ser sòl urbà, a part de la reflexió teòrica, és bastant entelèquia, perquè potser el jutge tira, si ha aconseguit el procés del sòl urbà, no tira enrere. No? Aleshores, has de ser molt valent, primer, per intentar-ho i saber que et poden fotre la clatellada en els tribunals, i dos, per fer la reflexió d'on talles, és a dir, òbviament, no només són per les urbanitzacions, si analitzes el potencial de creixement a tota Catalunya, en tots els planejaments, de tot tipus de sòl, industrial, comercial, terciari, residencial, en sobra per créixer, no sé, segles, però segles i segles, en sobra molt. Però el problema és on treus això. Mentre les competències són municipals, i, és a dir, com ho fas, com ho regules. És a dir, hi ha primers intents ara, amb els plans directors aquests, el de la Costa Brava i el de la Costa fins al Canà, i tot això de desclassificacions de sòl. Estan tots pendents sub judici, encara, perquè hi ha recursos de tot tipus. No. Quina serà la resolució? No la tinc clara. És a dir, no sé si el mecanisme és aquest. Sabem que en sobra sòl, però quants ajuntaments coneixes que han agafat un planejament i han reduït el sòl urbà? Que l'hagin contingut, segurament molts, però que l'hagin reduït. És a dir, no només no creixo, o sigui, passo del sòl urbanitzable, no penso créixer més, només redueixo el que tinc. I no els comptaràs gaire. Urbà, parlo d'urbà. D'urbanitzable sempre pots dir, miri, com que vostè no ho ha fet en el termini, no sé què, ara jo m'ho repenso i faré. Vale, no, parlo de sòl urbà. Clar. Exactament, i això ja és impensable, no? És a dir, clar, si fóssim un país ric que ens permetés comprar i eliminar, però per això parlava jo de que hauríem de ser capaços de passar del sòl urbà al no urbanitzable en una sola atacada sense masses escarafalls, davant una realitat, però ara la legislació no t'ho permet gaire. Sí, però escolta, sí, però què havies de fer? Què havies de fer? O sigui, la realitat... Què? Això t'emplaço a que li diguis a una assemblea de 1.000 persones, perquè no és tan fàcil. No. És a dir, aquella gent, la gent que està allà, són culpables en la mesura que la innocència o el desconeixement els ha portat. No són malfactors en sentit estricte. És a dir, tots han de donar-los una sortida. És a dir, si hi ha un senyor que va agafar aquella propaganda tan xula i s'ho va creure perquè l'Ajuntament també li va deixar fer. L'Ajuntament ha prestat serveis, ha deixat edificar.
És a dir, què passa? Aleshores, si tots en som responsables, busquem una solució. I la solució o passa per la consolidació o passa, si vols, per pagar-li i tirar-li a terra. El que no podem dir, li ha tocat a vostè la Xina, perquè a més no és just. On és rústic, sí. Hi ha una comissió vigilant de l'administració que ha prescrit l'acció de responsabilitat patrimonial i ja no poden reclamar. Vale. Aleshores, acceptant aquesta tesi, acceptant que hi hagi en el camp, diguem així, en el camp, edificacions disperses, però que hi has de donar algun tipus de servei. Això, si no tenim una classe de sòl o un règim especial perquè hi ha gent, estan en el campo. No? Són com masies que no pots incloure en un catàleg de masies. No? Perquè el catàleg de masies està pensat per una altra cosa. Aleshores, què fas amb aquella realitat? És a dir, fem com el parc de Collserola, que tenim un parc meravellós ple d'urbanitzacions i de cases. Ens oblidem. Ho dic perquè és un exemple proper, no és per aixecar gaire crítica, però el parc de Collserola veus la taca verda del pla especial i passeja't un dia per allà a veure què hi ha. Allà està ple de cases, absolutament. Aleshores, cases que paguen contribució, tenen cotxes, van al col·le, fan el CAP... Aleshores, clar... Urbana en disseminat, rústica en disseminat. Clar, aleshores, clar, si la pròpia administració ens fem trampes cobrant coses i després dient que no tens dret, al final la gent no et creu. I quan planteges algun tipus de solució et miren com un bitxo raro dient otra ocurrencia de otro tío. Ens hem de guanyar una mica la credibilitat. Jo el que intentava traslladar amb això és que poden ser solucions controvertides les que plantejo, però intento solucionar alguna cosa, o veure, aportar alguna cosa per la solució. Després ja, no sé, totes a l'hora ja sé que són impossibles. Digo. Les ciutats que fossin més espaioses i tal, no necessitaríem segones residències, que tampoc són insostenibles, les segones residències. Digue'm. Quan nosaltres hem tirat endavant una d'aquestes urbanitzacions amb dèficits, ens vam acollir a una subvenció, ara hem començat a urbanitzar, hem fet el... Hem de tramitar la incoació d'una resolució del contracte d'obra, però el problema que tinc sobretot és que tinc diverses parcel·les on òbviament desconec qui és el propietari, perquè ja s'ha mort i no sé si han acceptat herència, és a dir, on l'administració és fiduciària. I aquí la Generalitat no m'està donant resposta a qui correspon, a què haig de fer amb aquestes parcel·les. Si ho has dit tu, fiduciària tu mateixa. Vull dir, el problema quan abordes això, quan algun ajuntament té el coratge d'abordar això, és que es pot trobar o per desconeixement de la titularitat o per impagament de qualsevol de les quotes, es pot acabar convertint en el principal promotor, o sigui, en el principal API del municipi amb un producte que no vol per res, i és el que ha rebut en pagament. Clar, no tenim mecanismes contra això. La Generalitat no els pot adjudicar a ningú com a bé pagant. És que... Claro. I el... Clar, és el conflicte. O sigui, tens una cosa que és cara i quan t'ho poses a fer pots trobar en titulars desconeguts, en pots trobar gent que no pugui pagar i gent que no vulgui pagar. I amb tot plegat et pot donar una morositat a l'ordre del 40%. I no hi ha pressupost municipal que suporti una morositat del 40%. Conclusió, els ajuntaments ja ni comencen.
que diu, ostres, jo per meter-me en exterior, ahí los dejo. Aleshores, tots tanquem els ulls i queden aquestes coses difuses allà al mig. Mentrestant, per això han passat 50 anys des de la llei de protecció del 81, que deia que era urgent cometre el problema. Doncs ahí estem. I per això les meves propostes, discutibles o no, sempre van en el mateix sentit de reduir les despeses. I són totes a l'hora, i si algú en té més, doncs això, però és l'única manera pràctica. Si no reduïm les despeses, si considerem que aquell tipus de sòl és el mateix i per llei de tenir les mateixes condicions i característiques que la ciutat aquí quan sortim al carrer de Bruc, doncs no anirem enlloc, perquè no les podem tenir. I que això passa per reconèixer una realitat que diu, ostres, és que me trates diferent i és de més baixa qualitat, doncs pues sí, clar, perquè si tots fossin rics, si la gent que viu allà tingués la renda dels senyors de Matà de Pere, no passaria nada. És a dir, tothom treu de la butxaca, paga, acabem, ja està, aquí, per fer-ho, glòria. Però clar, el segment de població que té rendes d'aquest caràcter són poques. La majoria de la població i les que es donen a les urbanitzacions són rendes baixes, ni tan sols mitjanes. El tema que ha comentat el pla director urbanístic, la solució... no sé si és perquè partiu del de la constatació de que des dels municipis no es pot arreglar. És a dir, que cal una gestió centralitzada de la solució. Des del municipi no es pot arreglar si no és primer arriscant, vull dir, retallant, que és la primera cosa, retallant, que és arriscar, perquè és guanyar-te conflictes, i la segona és arriscar fent una interpretació interessada dels estàndards urbanístics. És a dir, aquella cosa que hem llegit de subministrament d'electricitat, xarxa de sanejament, xarxa de no sé què, d'aquesta manera interessada, tu les interpretes d'una manera i urbanitzes. Però ara, més enllà, no podem anar. És a dir, la classificació de sòl serà la que serà. I per tant, no podem dir, mire, això, com que és una urbanització reconeguda, perquè compleix aquests... Això és el que proposava, no? Compleix els requisits i està incorporada en aquest pla director, té o pot tenir uns requisits d'urbanització més baixos, o pot tenir unes seccions diferents, o pot tenir uns estàndards diferents. És a dir, el màxim que va arribar a la llei d'urbanitzacions és d'eximir el tema de la seció de l'aprofitament, del 10%. És el màxim, perquè en realitat el que va fer de forma encoberta va ser dir, bueno, t'ho cediran, però com que tu pots destinar a fer obres d'urbanització, doncs clar, el saldo era zero, neutre, no? Però això és tot el que va fer. I com a molt, molt bona mesura quan a la reparcel·lació suposar que l'aprofitament ja se l'havia apropiat al promotor inicial i, per tant, la cessió de terrenys era sense compensació i sense el seu consentiment. Eren les dues mesures estrelles, diguem-ne. Però és tot, ens fa falta fer un pas més. I el, digues, perdona. Normalment és el titular inicial és la matriu original del promotor. Ves a buscar-lo, sí. Clar, per això la llei d'urbanitzacions preveia això, perquè en algun lloc on l'Ajuntament havia començat el procés, es va trobar que el titular registral era el promotor i a part de buscar-lo, el promotor exigia la indemnització. Aleshores, clar, tots els parcel·listes havien de pagar un tros de carrer que en realitat ja... Exacte, ja tenia. I per això va fer aquesta previsió, que no està exenta tampoc de polèmica jurídica. Vull dir que, evidentment, el promotor diu paga-me, no tinc una sola parcel·la, ho he venut tot, però el carrer és meu. Ja, amb els carrers és gairebé més fàcil de discutir, però amb els equipaments, amb les zones verdes, la cosa ja comença a tenir tins més diluïts, no? Sobre si han de compensar o no. I amb el tema de l'aprofitament a cedir també és més discutible. Per això que interessa una regulació com més clara. Per això parlava jo primer de definició. Sabem de què estem parlant. Que no estem parlant en general d'un tipus de sòl, sinó aquest producte que el podem acotar en el temps. Naixement i mort. El podem acotar en quant a la tipologia. Què és? I quan el tinguem acotat, l'identifiquem amb un pla director, que és un instrument, en caràcter reglamentari, i aleshores, a partir d'aquí, si els polítics volen, posem estàndards diferents. Això és el camí asfaltat. El propi pla director, clar, si considera
O sigui, tu, el pla director, entenc jo, que el pla director hauria de tenir una part d'inventari, inventaris que ja estan fets, no? És a dir, sabem on estan, i d'aquí jo dic, una part no té les característiques necessàries i una part sí les té. Les que no les tingui, que sigui consolidació, espai, classificació del sòl, no sé, pels requisits que tu ho diguis, fora. Però aleshores, un cop està així, l'Ajuntament sí que només ho ha d'incorporar al seu planejament. Diu, si això està previst de... Seria una cosa similar al que fan els plans de directors territorials ara, que diu allò de camino de extinció, no sé com es diuen, ara saps allò que... Bueno, és igual que diu que classifica els creixements per creixements diguem, de més potencialitat a fins a l'extinció, doncs que es tingués sancionat d'extinció. Però clar, tu, si ho vols fer des del teu ajuntament, t'estàs jugant la vida no, agafant un sòl urbà que ha pagat contribució durant uns quants anys i dient ara estàs en el no urbanitzable. Sí, això, no? Sí, no, a veure, jo... No, jo el que he dit ara, m'estava centrant en la qüestió més problemàtica, que era el sòl urbà. És evident... Sí, clar. Mm-hmm. Sí, això no, si hi ha tota la casuística. Desconsolidació, desclassificació directament per part d'una modificació de planejament general, no? Vull dir... Amb una modificació jo crec que no, amb una revisió del planejament potser sí. Bueno, jo estic parlant de PGM. Ah, bueno, sí, bueno però, no, bueno, no, però no, en tot cas revisar, és el mateix, no? Vull dir... No, no podem revisar. Clar, des del punt de vista d'un pla director... no s'atreveixen a fer-ho. És que aquí està la qüestió, perquè... Bueno, el que passa és que, a veure... Ni jo... fins i tot des del punt de vista, ara parlem, no? Que seria el cas una mica que jo estic comentant, de la modificació del parc de Collserola, tampoc s'ha atrevit. No s'ha atrevit, no. No s'ha atrevit. Ja ho sé, ja la conec, sí. Però és que el... Clar, tenim el que tenim com a instruments. Jo també tinc dubtes sobre si un pla director és un instrument per modificar de facto un POM. A mi em sembla que és una via una mica curiosa. Però a part d'això, quin n'hi ha? És a dir, com a mínim, el pla director tindria l'avantatge de que el següent POM que es fes, el següent, jo no estic tocant els de darrere, el següent, el municipi X que li toqués revisar el seu pla, ja s'hauria d'adaptar al pla director. Com a mínim això. Clar, ara sembla que dius, home, arribo tard i ja vas tu poc. Sí, però és que fa 50 anys. És a dir, si aquesta figura hagués existit, tots els planejaments de l'any 80 ja s'han revisat. Tots aquells municipis que ho van fer entre el 86 i el 92 ja tenen un POM ara. Lentament, perquè es fan com 7 a l'any o una misèria d'aquestes. El promís de redacció d'un POM són de 12 anys. Però bueno, haguéssim avançat alguna cosa. Però és que tampoc tenim aquesta eina. És que no tenim cap. Has de ser tu des del POM que diguis, bueno, ara resulta que el sòl urbano este, que sempre lo había sido, que lo había dicho, ara, donde he dicho digo Diego, i clar, t'has d'inventar un argumentari que el senyor que té la propietat te'l discutirà als tribunals. Per això, en canvi... Bueno, és que no tothom ho assumeix. Sí, sí, jo puc estar d'acord amb tu en què s'ha d'assumir. Em sembla que és una realitat que s'ha d'abordar, però no tothom ho ha abordat. De fet, la majoria de casos que conec, els ajuntaments prefereixen no mirar. No, ni consolidar. No mirar, no veure. O sigui, no sé, és una... A veure, el que us he explicat del sanejament individual funciona des de fa 50 anys. Tothom a casa seva té una fossa sèptica, bona o mala, però alguna cosa tiene. Em direu que la que no ho sabia, la que ho sap perfectament, i quan li preguntes et diu que és un sistema provisional. Són aquelles provisionalitats que no s'acaben mai. No? És una cosa provisional i portem, bueno, i portarem tota la vida. Aleshores dius, home, potser si és tan provisional que li donem caire definitiu. Clar, això, que de vegades ho hem discutit, el tema de la provisionalitat és un conflicte terrible,
perquè com que és un dels elements que donen la condició de solar per poder edificar, l'Ajuntament, amb el provisional, no podria donar una punyetera llicència d'obres, perquè la condició de solar no és provisional. Aleshores, acceptar-ho això a la legislació de forma que la depuració individual sigui un requisit per la condició de solar significa urbanitzar i edificar simultàniament, no és l'obra urbanitzadora abans. Aleshores, clar, això és molt important regular-ho així, no dir provisional, perquè clar, per l'ACA li és molt còmode dir provisional, però per l'Ajuntament li és molt incòmode, perquè amb la provisionalitat no pot fer res. Jo el que dic, no, oblidem-nos de provisionalitats, que sigui definitiu, mentre compleixi les mateixes coses que ha de complir, que al final de comptes és no contaminar. Tampoc és tan complicat. Però bueno, s'ha d'acceptar. Entenc que la vostra proposta, les urbanitzacions que no complissin els requisits per ser urbanització, el pla director el que faria és desclassificar el sòl i ficar-ho com a rústic. Sí, sí. I com a molt, perquè això és una cosa que de vegades hem discutit sobre com abordar, hauria una posició intermitja que entenc que és que es podia fer, que és entendre que aquelles cases estan com en una situació intermitja entre el sòl rústic i el sòl urbanitzat. Sí, exacte, com una categoria nova. És a dir, o això o ho pagues. És a dir, l'altre és dir, bueno, és una categoria diferent de sol. Quan tu vas per les muntanyes aquestes i veus els carrers amb los palitos i tal, ja et dona aquesta sensació de que està a mig no sé què. A mig, saps? O sigui, veus que hi ha un bordillo, saps que hi ha un pal, saps que hi ha un transformador tirat per allà. És a dir, reconèixer això és una de les possibilitats. No pretenc tenir la raó, eh? Només dic que és una possibilitat que es podria explorar. Jo com de redonda, si no tinc cap urbanització d'aquestes... Quina sort que tens. Però bueno, tens una possibilitat entre tres de que toqui un altre municipi. El dubte és quin règim, és a dir, tots els expedients d'obres, és a dir, si no està urbanitzat, si allò no s'ha fet mai un... Si no hi ha solar, si no hi ha... Si no bona pregunta, no hi ha un pla per ser, és a dir, quin règim jurídic tenen? Mira, és a dir, a veure, no. La cosa és més divertida. Pensa que fins a l'any 2014, eh? O sigui, però quan comença a aparèixer el concepte de sòl urbà consolidat i no consolidat, que no és tan antic, fa com una graduació, diguem, sòl no urbanitzat, tal, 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 va passant planejament, arribes al sòl urbà no consolidat, després al consolidat i després al sòl per ordre. La diferència que jo entenc entre el sòl urbà consolidat i no consolidat la va acabar fixant el reglament aquest de protecció de la legalitat urbanística, si no m'equivoco, del 2014, que va obligar a inscriure els projectes de reparcel·lació. Fins a aquell moment, el que parlava era d'aprovació del projecte de reparcel·lació. Sí, és dubtós. Però per un ajuntament això era oli en un llum. És a dir, l'Ajuntament, t'ho dic per experiències pròpies, aprovava un projecte de reparcel·lació i havia complert amb el requisit legal. Aquell projecte no el portessis al registre, perquè te'l posaven pel barret, però tenies aprovat. Ara no és possible. I, per tant, ja havies passat el tema del consolidat, del no consolidat, al consolidat. Ara quedava el del solar, les obres. Doncs parles de que cada ajuntament ha fet coses més o menys imaginatives. Hi ha que diuen, bueno, les obres vostè me les garanteix. I aleshores hi ha molts ajuntaments que obligaven a deixar fiances per les obres d'urbanització fent una mena d'entelèquia mental dient, bueno, com que jo tinc els diners, és com si tingués l'obra, perquè després ja la faré jo. I aleshores hi ha molts ajuntaments que tenen caixes plenes de diners, de bitllets, d'obres d'urbanització que no s'han fet mai. Perquè com que ho feien d'un en un, doncs, imagina't, mai donava. Sí, jo dic, miri, vostè té l'obligació de tenir urbanitzat el carrer d'acord amb aquestes coses. No, estic parlant d'obres d'urbanització. Sí, clar. Bueno, no. Sí, però és que no el feien.
O sigui, teòricament el feien, però no el feien. Aleshores, aquesta simultaneïtat, aquesta provisionalitat és la que s'ha estès durant molt de temps. Jo no me refereixo a l'urbanització, me refereixo a les obres d'edificació o una seguretat per pintar una façana o sí. Per arreglar una telenada. O canviar una viga. Sí, les obres. Això quin règim jurídic té? Vols dir que han construït sense llicència o amb llicència? És a dir, quina llicència tenen si està fora de... Tenen llicència d'obres. Avalant la urbanització. Sí, l'Ajuntament, amb aquesta imaginació, diu que aquesta llicència es pot donar perquè, hi ha altres mecanismes més extraordinaris, però un era aquest, és sòl urbà, perquè ja ho és per al planejament, és sòl urbà consolidat perquè ha aprovat el projecte de reparcel·lació, només en queda l'executar les obres, m'ha deixat vostè la fiança, aquí té la llicència. Havia d'estar aprovat, ara ha d'estar inscrit. Per què tens llicència d'obres necessites condició de solar? Llavors, tu pots demanar, pots donar llicència d'urbanització, edificació simultània, si està aprovat el projecte d'urbanització i el projecte de reparcel·lació, està inscrit, no estan fetes les obres d'urbanització, però les faràs. Està previst que les facis. I llavors, en base a una fiança que et deixa, que demanes amb el d'allò, ell pot començar a edificar sempre que, aquí clar, Si tu no preveus que s'han de fer les obres d'urbanització, no li pots donar aquesta llicència condicionada. O sigui, si tu no tens adjudicades i veus que van a fer les obres, no li pots donar. S'ha fet. Ara, si no tens ja el contratista que comença les obres... No, ara no. Ara és bastant impensable, però abans això, en sèrio, així, a l'hora del dia, feies aquesta ficció i aleshores mai aquestes obres es feien. El conflicte passa quan aquella urbanització, les llicències són moltes, és a dir, vas omplint-la i la gent al final te diu, ja tocaria fer-la, no? I com que els diners ja els has deixat, l'Ajuntament té uns diners de fa 10 anys que li han pujat els preus al doble, no té ni per començar i ja ni comença i no els pot tornar. Però això ha passat. Passa. No, si és un problema apassionant, però és que no té gaires... I moltes obres que hi ha, que són molt antigues, cases de llenificades, que han prescrit i ja estan. Encara hi ha, quan aprofundeixes en el tema hi ha coses molt curioses. Jo recordo un cas d'un senyor que li vaig dir que no tenia llicència d'obres i em va dir que sí, i quan me la va presentar era una cosa d'un ajuntament que deia se da permiso para 7 viviendas. A l'engròs. Ningú sabia quines eren, És a dir, podia ser aquest, si hi havia 14, tothom deia que era ell i no sabies ni on. Aleshores, clar, no és tan fàcil de vegades dir com que el senyor ha vingut per les nits amb un passamuntanyes i ha posat els totxos, clandestinament no, de vegades l'Ajuntament cobrava aquestes coses i vivia com un rei. És a dir, no. Sí, però som els hereus del mateix Ajuntament. Un no pot passar de puntetes i dir, ostres, és que els d'antes eren no sé què. No, som els mateixos, hem de donar una solució, no només dir, ja se l'haurà vostè. No, ja se l'haurà vostè, no. Hi ha multituds de casos que conec on els terrenys viaris encara són registralment del promotor, perquè no s'ha reparcel·lat i no s'ha fet res, i han jomenat públic, passa el camió de la brossa, es neteja viària, els nens van al col·legi, és a dir, hi ha escoles fetes en terrenys ni cedits. Clar, totes aquestes coses són anòmales. No podem estar 50 anys més en una escola pública, en un terreny de la finca matriu que no s'ha reparcel·lat. Alguna cosa hem de fer? No sé. Penso. Ah, no, parcel·lat sí, però saps allò que dius? Vaig a fer obres en el carrer X del teu poble i el carrer X encara és del senyor Y. Encara està en el registre. Intentes inscriure i el registrador et diu has de fer una reparcel·lació física, col·legi de referenciació, i dius, hòstia, però si jo l'única cosa que vull és poder passar amb el carrito de la neteja sabent que el carrer és públic, no? I si no has de fer mecanismes com deia l'Isidre, l'usucapió, has de posar molta imaginació perquè la reparcel·lació no sempre és fàcil. I aquests carrers que hi ha...
Sí, ja acabo, és un momentet. Aquests carrers que estan plens d'esvorancs, que dieu que potser són del promotor o en el seu cas de la Junta de Compensació, perquè potser no estan recepcionats encara parcialment, llavors l'Ajuntament, que de repente que fa un requeriment al propietari d'aquests vials perquè asfalti els esvorancs que hi ha, per exemple. Que passa molt, això, aquestes urbanitzacions que no, fa molts anys que no es resfalten. Ja, aquí hi ha un altre tema que és complex, és a dir, si separes conceptualment el que és el que, com a pagament, el que són quotes d'urbanització, que seria la primera implantació dels serveis quan urbanitzes, i les coses que van a continuació, les segones serien obres ordinàries i no estarien dintre del dret urbanístic com a tal. Aleshores, aquí has de veure en cada cas si va haver-hi projecte d'urbanització, si s'han recepcionat les obres, de si encara estan pendents, A o B. Però el que sí que és cert al final és que la recepció tàcita que parlava l'Isidre existeix. És a dir, no pots com a ajuntament rentar-te les mans i dir és que jo no l'he recibido, o sigui, formalment no tinc l'acte de recepció, perfecto, vale. Però mira, és que passa la Guàrdia Urbana, encendes les faroles i tal. Per tant, en la majoria dels casos, això o fas un projecte d'obres per contribucions especials o tu menges del pressupost. Però tornes enrere en el tema urbanístic, és a dir, clar, i si ja ho has urbanitzat una vegada, és a dir, que és el que fas, el que passa que com que eren urbanitzacions nascudes d'aquesta forma, els estàndards d'urbanització, la qualitat de l'urbanització era escassa, i aleshores el manteniment ara es cau tot de cop. Sí, no, però dic, sí, però les que hi ha, la qualitat és baixa, perquè com que la classe a la que està destinada era baixa, doncs la qualitat és baixa. Per dir-ho gràficament, si l'asfalt havia de ser així, doncs és així, perquè doncs tot passa. I si hagués estat suficient una capa de Tita Lux negra perquè aparent, doncs també. Clar, això en el moment en què l'Ajuntament ho accepta, perquè ja li està bé, doncs ha de tornar a pintar quan el Tita Lux cada dos dies. Clar, o si no entrar en la guerra de les contribucions especials. Que van fer això, perquè hi havia la gent, les embarassades, que els vots, que no sé què, i van fer un projecte d'urbanització, un projecte de reparcel·lació. El van acabar, només van executar per fer els vials. I ho han fet per fases, i això no fa gaire més de 10 anys. I això és Canyamàs, Dosrius, el Maresme... I un invent. Però per la veritat no dic que és clar, perquè és que fes com una requerificació parcial, tens que no en general, tens que dir, clar, perquè si jo ho es va acabar amb un moment. I es van acabar les obres i ja és un sol ogua, i té condició de solar. Clar, llavors, si tu... Sí, però per delimitar això, primer que ho tens que fer per pla general, no et serveix tal. I la gent t'ho pot impugnar perquè dir, escolti, això està organitzat, si s'ha fet malbé, això és conservació i manteniment, que això ja no depèn de mi. Perquè, clar, el que estàs fent aquí és tornar un sol ogua consolidat a no consolidat. I, clar, això doncs, és una descalificació i podria dir que aquí hi ha alteració de les condicions o d'allò, endemització, o sigui, que, clar, que ho pots fer, bueno, però què és, però... No, ho pots fer, sí, perquè també està prohibit matar, però la gent mata, no? Però, això, no, sí, no, vull dir, això no es pot fer, però bueno, si ho fas i ningú t'impugna, doncs pues, tira milles, però que té molts problemes, pots tindre molts problemes amb això. El que té de fascinant és que com que ningú de nosaltres tenim la solució màgica i basta amb remetre's amb la història, és a dir, que no s'ha solucionat els últims 50 anys, el que està bé és que cadascú rumia dintre de l'aspecte que ens toca, que és el que podem fer i compartir-ho en fòrums com aquest per mirar de buscar una solució genèrica i a partir d'aquell la individualitzada de cada municipi que sempre és diferent. No? Però de moment tenim molt poques eines. I un problema que és enorme. Digue'm. Comentàveu que hi havia algun ajuntament que havia fet alguna iniciativa per regular mitjançant el planejament alguna... A veure, us volia demanar a veure si podíeu ampliar una mica aquesta informació. Sí, bueno, sí, per què no? És el, almenys el que conec jo, és Olivella, és un poble del Garraf, és el meu poble, visc allà. Per tant, sí, allà el POMO, el Terrafors es va publicar el gener d'aquest any, per tant és una cosa nova,
I aleshores les mesures que hem implantat allà són, primer, no hi ha, s'ha eliminat tot el sòl urbanitzable, tot el que era sòl urbanitzable s'ha eliminat tot, i una part del sòl urbà s'ha desclassificat com a no urbanitzable. Sí. La primera part, tot el sòl urbanitzable, tot el que estava previst en el planejament com a sòl urbanitzable, s'ha eliminat. És a dir, no hi ha sòl urbanitzable, zero. I tot el sòl urbà, una part del sòl urbà, la que... Sí, una part urbanitzada, una part urbanitzada... Sí, sí, sí. Per suposat. Per suposat, sí, clar, clar. T'anava a dir una... t'anava a dir una grolleria, no, a veure, jo o sigui, la forma de fer-ho, però no la diré. No, a veure, poca virtualitat tindria un POUM si no pogués fer aquestes coses. O sigui, si al final sempre el passat... Sí, home, no som suïcides, no som suïcides, no... Sí, sí, no som suïcides, ja ho saps, i aleshores busques alguna raó, no? Busques una raó perquè saps perfectament que acabarà els tribunals si has d'explicar alguna cosa, és a dir, no pots dir que perquè aquell dia t'has llevat girat li has tret un senyor alguna cosa, és a dir, busques alguna raó, evidentment, i a més ho afectes als jocs on tenen les característiques adequades, però no deixa de ser un risc, perquè acabes en un lloc... El promotor, recordo que inclús havia pagat quotes d'urbanització i no estava urbanitzat, és a dir, que encara pitjor, i un lloc estava urbanitzat. A mig feia amb condicions, però estava fet al campo. I la segona cosa és que vam aconseguir, i som l'únic municipi fins al moment, que el sistema de depuració individual fos extensió per a tot el municipi, no com a provisional, com a definitiu. Sí. Sí, però parlo, clar, que diguin que és provisional, tothom em diu, sí, mentre no ho fem, i tal, tot tira. No, a veure. Sí. Sí, però el que passa és que és discutible que el tema xarxa no impliqui, o sigui, sigui una cosa aïllada. És a dir, hem hagut de vendre molt allò de la xarxa en sentit conceptual, que un poc ho pillau, però... Com ho desurbanitzarem? Sí. Físicament, amb el pico i la pala? De moment no pensem fer-ho. O sigui, de moment esperarem la resolució del... No, home, a veure, de moment el que m'estalvio és que surtin cases com bolets. De moment tinc faroles, però m'estalvio les cases. Si això es consolida, que no està clar, que igual el tribunal ens diu el contrari, doncs aleshores vindrà la segona part que ja pensaré com fer-ho. Sí. Sí, no, n'hi ha. Però clar, la primera cosa que has de fer per ordre és que no s'augmenti. La segona és que no creixi. I a partir d'aquí has de tirar enrere fins a aconseguir naturalitzar-lo un altre cop. En el nostre cas estem en el que no creixin les cases com bolets. Ara, no asseguro que tinguem èxit, perquè davant un sol urbà i tal, doncs no les tengo totes conmigo. Però, clar, això ho has de, primer t'ho has de creure i posar-ho. És un risc, perquè, evidentment, si jo em dedico a reflectir la història passada amb el POM, arrisco res, zero. No arrisco res. Però, aleshores, per què punyetes faig un POM? Si només em dedico a copiar o a actualitzar les referències normatives. Per això, per fer-ho encara tenim dibujitos. Sí, clar, ho faig, però bueno, intento fer un altre model. I el següent pas, que encara és més complicat, que el que algun dia hem de fer és reconduir els àmbits, perquè l'única forma de que aquestes urbanitzacions es consolidin decentment és que siguin més petites, més denses i més econòmiques. O sigui, això implica moure gent, moure aprofitaments, sí, però bueno, o això o ho deixem en eternum fins que se muera per antiguedat, no sé, alguna... Jo provo, després ja ho veurem.